Ramon d'Abadal ha dedicat la part més important de la seva vida científica a estudiar els temps de la Catalunya carolíngia. Conscient, però, que per entendre la vida política, social i econòmica d'un període determinat cal haver assolit un profund coneixement dels temps que el precediren, ha procurat, al llarg de la seva ja llarga vida, informar-se i copsar d'una manera personal la història dels homes que visqueren en la terra que més tard havia d'ésser Catalunya. Aquest llibre, que només podia haver sortit d'una ment ja madura, és la síntesi d'aquests coneixements adquirits per l'autor durant molts anys d'estudi, i com el lector podrà veure. Es tracta d'uns primers precedents a la història de Catalunya. Ramon d'Abadal. Els precedents antics a la història de Catalunya. EPUBB-1-0. Tompopal 18 d'agost del 17. Títol original. Els precedents antics a la història de Catalunya. Ramon d'Abadal, 1967. Edició digital. Tompopal, B-1-0. Digitalització. Apubquest. Apubcat base R1-3. Pròleg. Catalunya no pren forma aparent en el món de la història fins a finals del segle XI. Fins aleshores no es pot dir que mostri externament una personalitat nacional. És clar que la seva aparició ha d'haver estat precedida per un període de gestació, més aviat confús i llarg, com ho solen ser aquestes creacions socials. Jo conceptuo que l'inici d'aquest període gestatori, la causa directa del tombant històric que l'ocasionà, radica en la invasió dels moros, en la destrucció a les seves mans del regne de Toledo quan estava precisament encarrilant la unificació hispànica, quan la tenia a mig fer. L'estada dels moros obligà a un recomençament, amb l'esforç de l'alliberació, és allò que ha estat comunament anomenat la reconquesta. Aleshores, des del primer moment, les terres catalanes, xuclades per la potència veïna del colós polític carolingi, s'endinsen en un camí històric diferent del que segueixen les altres regions hispàniques més occidentals. Es produeix l'esquerda que, com tota esquerda, ja no s'ha de fondre més, i podran fer soldadures més o menys ben reeixides. A tenor d'una millor o menor traça política, però la fusió no serà aconseguida. Quan apareixerà a Espanya, als vols del 1500, serà una Espanya vària, no pas l'Espanya unificada que semblava prometre el regne de Toledo. Podrà ésser aconseguida la unió, no pas la unificació. D'aquell període gestatori, que va dels primers passos de l'alliberació dels moros a l'aparició externa de Catalunya, jo n'he dit en un altre lloc el temps de la precatalunya, no es manifestava encara, però es gestava, primer sota el domini carolingi, fins al 986, després, temptejant els primers passos, sola, cap a una major edat, a una pròpia personalització. La meva dedicació com a historiador ha versat, i encara malda, sobre aquesta precatalunya. Però, si es volen entendre bé les coses, cal informar-se dels seus orígens i antecedents, si es pretén entendre bé el que fou la precatalunya. Cal estar una mica informat de qui eren i de com eren els homes que li donaren vida. Hom no els pot agafar com a sortits del no-res. Tenien uns pares, uns avis, uns passats, pròxims i llunyans, portaven dins una tradició llarguíssima de civilització i cultura. Vaig creure necessari, per endinsar-me lleialment en la història dels homes que habitaven la nostra terra entre els 700 i el 1100, obtenir un coneixement d'aquella tradició històrica. No podia convertir-me en investigador, la nostra vida limitada no dona per a tant. Però sí que me n'havia d'informar fins on em fos possible a través de la literatura bàsica i de les obres d'aquells savis que s'havien dedicat al seu estudi. Informar-me i formar-me en un criteri. És la feina que, en diverses èpoques de la meva vida i segons els lleures m'ho permetien, he procurat fer. No pas petita feina i no pas curtes estones de pensar-hi i especular-hi. Ara m'ha semblat que potser valia la pena d'oferir un tal esforç al públic per si li podia ser d'alguna amenitat i il·lustració. Aquesta és la raó del present llibre. Àdhuc, potser, podrà reportar alguna utilitat aclaratòria a aquells que es vulguin dedicar al difícil ofici d'historiadors, els podrà estalviar alguna pèrdua de temps i alguns capficaments. Com veurà el lector que tingui alè per aprofidiejar en la seva lectura? El llibre no té gaire erudit? No pretén descobrir fets nous, pretén només entendre els fets que altres més coneixedors han investigat, estudiat i presentat. Naturalment, la pretensió d'exposar-ne una entesa és purament personal, dona la meva visió i, per tant, reposa i implica alhora la meva responsabilitat personal d'historiador, que sigui la visió més aproximadament ajustada a les realitats,
Ho dirà en tot cas la crítica competent i a còpia de temps. Es donen tantes visions manifestament equivocades, quan no grotesques, en els manuals corrents de l'ensenyança, eduquen els llibres de divulgació. El nacionalisme, un errat patriotisme, inspiren sovint aquells manuals i aquells llibres que els coregen, empesos per pressions politico-socials, quan no per manaments directes del poder. Això els fa discórrer molt sovint pels mons de la fantasia. Jo he procurat viure en el món de les realitats, acostar-me a la veritat. Però no em faig il·lusions sobre el copsament de la veritat i menys encara sobre la meva capacitat per a copsar-la. Confesso que tremolo quan cerco d'atènyer-la, prou em pregunto, com Pilat a Jesús, qui test veritas? Però, com Pilat, m'espanto i em retiro abans d'obtenir-ne la resposta. Tinc plena consciència de la limitació humana, de la meva limitació. Si fos possible retrotraure'ns vivents a les èpoques que historiem, fins a quin punt trobaríem que les nostres elucubracions tinguessin quelcom a veure amb el que ens mostrarien els nostres ulls, la nostra contemplació de present? I, això no obstant, cal llançar-se a la inabastable recerca de la veritat, és proïja vital humana inquirir-la. Vicenç i Vives retola una seva visió de la història d'Espanya, aproximació a... És tot el que podem intentar, acostar-nos a la veritat. Com més creiem acostar-nos-hi, però, més por ens fa d'enganyar-nos. El lector ha d'aprendre el que he escrit en el meu llibre, més com una interpretació que com una afirmació. No sentencio, dic, i la meva paraula és flotant. Per no caure en desviacions de detall massa objectives, he sotmès el text del present llibre als amics Serra i Ràfols i Tarradell, perquè m'assenyalessin les que hi pogués haver necessitades d'esmena. No ho he fet amb altres savis, tan considerables i amics, per no robar-los el temps, que sabem tan escàs com preciós a l'estudiós d'avui dia. Els consultats, els demano perdó per la feina que els he carregat i els dono a la vegada les gràcies per la bona voluntat d'haver-la admesa. Repeteixo que el seu control s'ha limitat a certs punts concrets, de les apreciacions equivocades que pugui contenir el llibre en sóc l'únic responsable. A l'amic Jaume Sobrequés i Callicó, li haig d'agrair tot l'interès que ha posat en aquest llibre i la cura en la confecció dels seus índexs. A l'editor igualment agraeixo la porfídia a publicar-lo i l'honor a numerar-lo amb la quarta centena de la seva Biblioteca Selecta, tan capdavantera i apreciable dins l'actual renaixement editorial català. I dit tot això, dono entrada al llibre. I mera part, el poblament primitiu i les colonitzacions. Capítol primer, els primers pobladors de la península, insuficiència i vacil·lació en els coneixements prehistòrics. Les condicions geogràfico-humanes de la península. Els primers testimonis humans peninsulars, cultura i economia dels primers pobladors, els caçadors i els artistes. Com, quan i d'on vingueren els primers pobladors de la península. Aplicació concreta a la regió catalana, ni fenicis, ni grecs, ni cartaginesos, ni romans, ni gots, ni sarraïns, menys encara els francs a Catalunya, pesarem gaire en la població relativa de la península. N'arribarem evidentment fornades, però bon cop espargits pels país, en nuclis comarcals o dispersos arreu. Acabarem per quedar fosos dins la massa d'una antiga població que ni fou en general escombrada ni deixar de continuar constituint la base ètnica de poblament. El problema que es posa, en la forma buirosa amb què acostumen a posar-se tots els problemes d'orígens, és el del coneixement d'aquesta antiga població bàsica originària. D'aquests primitius habitants que podríem anomenar indígenes, qui eren, com eren, de quan hi eren i d'on vingueren. És un problema molt difícil de resoldre per manca de suficients elements de coneixença, els prehistoriadors prou l'emprenent enfocant-lo per tots cantons. Però, per ara, els resultats són incerts i les hipòtesis, més o menys ben basades i sempre confuses, van succeint-se a mesura que progressa la investigació arqueològica i filològica, i, àdhuc en un moment donat, s'encavallen a tenor de les interpretacions que cada autor dona als resultats d'aquestes investigacions. Situació decebedora als ulls de l'historiador i encara més als del lector corrent i curiós, que es troba perdut enmig de tanta suposició i confusió, i, això no obstant, situació apassionant la de l'esforç dels prehistoriadors per aclarir uns punts tan foscos de l'evolució humana. Cap disciplina historiogràfica no ha realitzat un progrés semblant en el temps del nostre record.
i cap tampoc no ha aconseguit interessar en el seu cultiu tants aficionats dispersos en tots els racons del país. La recerca de les restes prehistòriques és una mena d'obsessió dels erudits locals. Cal tenir la convicció optimista que la suma de tanta aplicació, canalitzada per la ciència sòlida, aguda i penetrant, de l'equip de savis prehistoriadors que avui són honra de la nostra intel·lectualitat, arribarà a cristal·litzar en resultats bastant concrets el que per ara no són més que tempteigs aproximats. Aquest darrer sentit de tempteig aproximat és el que el lector haurà d'aplicar a les consideracions que farem tot seguit. Cal tenir en compte d'antuvi la situació geogràfica peninsular. Prescindint de la localització originària de l'home, sembla que l'avenç cronològic que en el grau de civilització porta al pròxim Orient afroasiàtic sobre l'Occident europeu pot suposar per a aquell una major antiguitat de poblament. En relació amb aquest centre oriental, la península és un racó de món on van arribant successivament les onades humanes d'expansió al llarg d'una progressió lenta, que en els seus principis deu haver durat molts mil·lenars d'anys i que després s'ha anat fent, com tots els fenòmens d'evolució humana, cada vegada més ràpida. Les arribades poden haver tingut lloc indistintament pel nord i pel migdia, per Europa i per la costa africana, per dalt han hagut de travessar l'istme pirinenc, i han pogut fer això per les dues depressions extremes, la basca i la catalana, per baix en tot cas haurien hagut de saltar l'estret, cosa possible ni que fos molt rudimentari el coneixement de la navegació. Quan aquest art ha progressat s'ha obert un tercer camí, el marítim, primer costejant, després saltant per entre illes i penínsules mediterrànies. Però el camí marítim, per la seva dificultat i poca capacitat, ha estat un camí comercial més aviat que un camí de poblament. De totes maneres, la península, com hem dit, ha estat un racó on han vingut a posar-se les onades procedents d'altres terres llunyanes, i això li ha donat un caire especial i original en dos sentits. Com a lloc de contacte de gens diverses, amb totes les possibilitats renovadores i de creació que comporten aquests contactes i fregaments. Com a país diversificat, sense unitat, car aquestes gens diverses, arribades per camins diferents, en lloc de fondre's entre elles sovint s'han acantonat en sectors geogràfics distints, determinant la divisió de la península en regions diferenciades de poblament. Si normalment la península és un racó on convergeixen les cues dels moviments de pobles molt diversos, i aquest caràcter ve subratllat per la manca de força expansiva de la població peninsular resultant, accidentalment, també es pot convertir en regió de pas entre Europa i Àfrica, cal tenir en compte, per a les èpoques més primitives, les migracions humanes ocasionades pels canvis climàtics que forcen els homes caçadors en períodes glacials a anar cap al migdia en cerca d'aliments fugint dels freds del nord i centre europeus, com, en canvi, en períodes d'altes temperatures, en què s'assequen les regions nord-africanes, llurs habitants poden veure's obligats a desplaçar-se cap al nord en cerca d'unes millors condicions de vida. Aquests moviments es poden allargar més enllà de l'estret cap al sud i, cas més corrent, més amunt del Pirineu cap al nord. Per què el país és, en general, climàticament vividor i per què els moviments forasters de poblament hi arriben sovint en cua, perduda la violència de força expansiva? No sembla que hi hagi hagut en la població de la península grans escombrades. Ans al contrari, les successives arribades han anat acumulant-se damunt els pobladors preexistents. Això fa que en l'evolució cultural no es produeixin trencaments secs, sinó superposicions i supervivències. I aquí radica la causa principal que els estudiosos no puguin precisar gaire si l'aparició de canvis ha estat ocasionada per un fenomen considerable de nou poblament o per simple contacte o relació culturals. Per això mateix aquests estudiosos ens parlen tan sovint en llurs treballs d'investigació de substrats. Per últim, cal assenyalar una darrera característica geogràfica que ha estat importantíssima en la vida i en el progrés cultural peninsulars primitius. Ens referim a la riquesa mineral de les regions meridionals i nord-occidentals. Bon cop descoberta aquesta riquesa, d'or, de coure, d'estany, de plata, de plom. Es produí un fort moviment comercial sobre la península en el qual participaren successivament els pobles més avançats del Mediterrani, fenicis, grecs, cartaginesos, romans. El seu contacte amb els habitants indígenes es degué la gran ascensió cultural d'aquests,
sobretot en les regions especialment afectades, mentre que les lluites de competència entre els explotadors determinaran en definitiva el destí històric del país. Les restes d'utillatge que es troben en diferents llocs de la península, especialment als vols de Madrid i a la comarca de Sòria, demostren que fa moltíssims milenars d'anys que l'home l'habità. És impossible, no tan sols d'aproximar dates, sinó també d'indicar de quina mena de home es pot tractar. Les primeres restes pròpiament humanes, ossos, conservades, són molt més tardanes. Pertanyen ja al tipus de home que els etnòlegs anomenen de Neandertal. Aquest home devia habitar la península fa més de 50.000 anys. N'han estat trobades a Gibraltar, a Portugal i a Catalunya. La cèlebre mandíbula fossilitzada de Banyoles, però, del seu utillatge, en queden testimonis espargits per tota la península. Cal representar-se'l com un home molt primitiu, àdhuc de conformació física, que viuria en petits grups de base familiar, emparant-se en coves pel temps fred, a ple aire i en cabanyes en temps o llocs de calor, vivint de la caça i de la recollida d'arrels i fruits salvatges. Se servia de la fusta i de la pedra, de les pells per abrigar-se, i coneixia l'ús del foc. Com que enterra els seus morts, cal pensar que té unes vagues i reflexives idees religioses i de supervivència transcendent. La seva densitat en el nostre país fora escassíssima, petits grups esbarriats procedents, probablement, del centre europeu. A nosaltres, aquests primitius estadans coneguts de casa nostra no ens interessen gaire. Es tracta d'una raça que de mica en mica degué anar-se extingint, sense participar gran cosa en la nostra formació ètnica. Els veritables pobladors originaris de la península arriben molt més tard. El professor Pericot calcula dubitativament que ens porten a 1.000 generacions enrere, o sigui sobre 30.000 anys. Des de la seva arribada fins que l'agricultura es practica normalment al nostre país, passarien uns 25.000 anys. Són molts anys. Durant aquest temps, es van produint arribades d'altres gens que ens porten nous elements de cultura, sense canviar, però, les bases fonamentals de vida, caça, pesca, recol·lecció d'arrels i fruits silvestres. Si el lector es fixa en els nombres d'anys que citem, carregats de zeros al darrere, ja es farà càrrec que parlem en termes aproximatius i que les dates que anirem donant tenen més aviat un valor relatiu d'ordre en la successió dels esdeveniments dels quals es parla que no pas de llur fixació. Cronològica, la mateixa data de fundació de Cadis, la primera que ens donen d'una ciutat occidental, és objecte de grans controvèrsies, malgrat que només es tracta de 3.000 anys enrere. La prehistòria té aquestes servituds. Així com les dates han d'ésser àmpliament aproximatives, es donen altres circumstàncies que excloen també la paritat amb els fenòmens que podrien semblar correlatius d'època històrica. Parlem d'arribades de pobles prehistòrics una mica com si es tractés de les invasions dels gots o dels sarrens. En això hi ha un miratge. Cal tenir en compte que les bases d'organització, de densitat humana, d'assentament i de mòdul del temps, són absolutament distintes de les que impararan en la consideració de l'home històric. Densitat, som en un temps en què la densitat de població és baixíssima, calculen els prehistoriadors, i és un càlcul molt fet a ull i encara potser exagerat, que en finalitzar el període de la vintena de 1.000 anys del qual parlem, els habitants de la península amb prou feines degaren arribar als 100.000, repartits per la seva superfície, de 580.000 quilòmetres quadrats. Haurien tocat uns 6 quilòmetres per habitant, mitjana d'avui a Espanya, i parlem sempre de més de 5 anys enrere, 56 habitants per quilòmetre quadrat, 15 a 16 en les províncies d'Osca, Sòria i Terol, les menys poblades, i això després dels 20.000 anys d'anar-se reproduint i acumulant sobre lloc. Aquesta població, però, estava desigualment repartida, és natural que es concentrés en els llocs on les condicions de caça, pesca, frondositat, riquesa d'aigua, comoditat d'habitatge, fessin la vida més fàcil. Precisament el fet de l'existència natural de tals indrets privilegiats és el que degué donar lloc a les baralles tribals de les quals les pintures llevantines ens han deixat un record plàstic tan viu. Malgrat l'existència indubtable d'aquestes baralles, el país és tan ample i tan desocupat que llur desenllaç normal degué ésser el curiment dels vençuts o dels temorosos una mica més enllà on ningú feia nosa. Així es devia anar fent insensiblement l'ocupació de nous sectors del país, partint de les comarques més favorables a les més ingrates. Cap dels problemes que comporta l'apropiació de la terra,
la constitució i defensa de reserves alimentàries, la salvaguarda de ramats, l'explotació de riqueses minerals, que són els problemes que donaran lloc més tard als grans trasbalsos, no actua encara. Les petites topades esporàdiques que aleshores es produïssin no sembla pas que poguessin donar lloc a importants moviments de població ni que ocasionessin escombrades serioses. Hi havia lloc per a tothom i devia ésser més còmode escórrer-se que no pas lluitar. No creiem que es pugui parlar de guerra pel període que ara analitzem, perquè fos possible, mancaven organització i estímul econòmics, sobrevent espai i mobilitat. L'extrema baixa densitat informa la projecció i el sentit històric de tot el període. Organització. Quant a l'organització social, és probable que dintre aquest període s'hagi passat ja molt aviat del petit grup estretament familiar al més ampli de tribu gentilícia, amb una certa jerarquia interna, amb els seus cabdills i els seus màgics. No per això cal entendre que aquesta evolució integradora, que hagué d'ésser lentíssima, arribés a concretar-se en organització política. No es pot pensar, doncs, a considerar les successives arribades de gens de les quals parlàvem com a moviments de massa ni de pobles sencers que es traslladen. Per això hauria calgut que existissin la massa i l'organització, i ni l'una ni l'altra no són concebibles per aquell temps. Els moviments humans d'aleshores, per tant, deuen ésser entesos com uns desplaçaments de petits grups tribals que van escorrent-se, sovint insensiblement, buscant en llocs nous unes condicions econòmiques o humanes més favorables. Només la suma de petites unitats disperses a través de lapses de temps considerables ens pot donar la falsa sensació de paritat amb els moviments dels pobles històrics políticament organitzats. Assentament, ordinàriament, s'atribueix a l'home d'aquest període la condició de nòmada. I és evident que sense una certa mobilitat no es podrien explicar ni el primer poblament ni les successives arribades humanes al nostre país. Això no obstant, és perillós de donar massa valor a aquest concepte. Caro Baroja ja feu notar que el nomadisme dels pobles del Paleolític Superior, que és com anomenen els tècnics el període del qual parlem, no era il·limitat com es podria creure a simple vista, sinó que, com en els busquimans actuals, es circumscrivia a zones delimitades per accidents geogràfics. L'observació de les investigacions arqueològiques ens fa anar més enllà i ens demostra una tendència a l'assentament fix, bon punt les circumstàncies favorables i acompanyen. Les gens d'aquell temps viuen en coves quan poden i en cabanes quan no hi ha coves i fa bon temps. Ara bé, les cabanes, el camp ras, fetes d'elements vegetals, es consumeixen de seguida i les pluges renten els solars corresponents, en canvi, el sòl de les coves es manté preservat i es van acumulant, sobreposant-s'hi, els detritus de la gent que les habita. Precisament l'estudi d'aquests detritus, utillatge llançat o perdut, restes d'alimentació, amb llurs estratificacions successives, és una de les millors fonts per al coneixement de la prehistòria. Doncs bé, l'examen d'aquestes nombroses coves, habitades pel poblador prehistòric, cada vegada van descobrint-se'n més de noves, en certifica la continuïtat de la seva utilització i, per tant, l'assentament d'aquell home bon punt troba un habitatge convenient. El professor Pericot, l'excavador de la cova del Parpalló, a Gandia, cova cèlebre en els annals de la prehistòria per la riquesa en temps, en quantitat i en qualitat dels seus detritus, ha constatat que una tribu determinada l'ocupà durant diversos mil·lenaris. Poc o molt, això és el cas corrent que es pot deduir de l'exploració de la majoria de les coves prehistòriques. De manera que l'observació dels resultats de les investigacions arqueològiques ens porta a concloure que l'home d'aquest període té una tendència al sedentarisme i que no ens hem de representar la península com un rusc avalotat d'abelles, sinó, al revés, com un món reposat i anquilosat on tot desplaçament és lent, tot canvi difícil i costós d'emprendre. El mòdul del temps. Cal insistir molt en els conceptes de temps i de durada, aplicats als esdeveniments de l'època que presentem, perquè és molt fàcil de caure en un error de perspectiva. Estem acostumats a la consideració de les èpoques històriques i cal pensar que l'aplicació del mateix mòdul a les prehistòriques enfalseja en absolut el veritable coneixement. L'error de perspectiva consisteix en que constatem realment unes variacions de població i uns canvis de cultura i de tècnica. Però cal fer esment que els veiem de tan lluny que no ens adonem de la lentitud amb què s'han realitzat. I així ens sentim temptats a pensar i a parlar de migracions i d'invasions on no hi ha més que infiltracions lentíssimes,
i a considerar salts de civilització uns avenços que, sols pels efectes de la seva continuïtat i per la llunyania de l'observació, arriben a fer-se sensibles a les nostres mirades tan apartades. Els prehistoriadors cerquen sovint, per exemple, les causes d'aquells moviments de població en els canvis climàtics. La darrera glaciació, diuen, fa baixar la fauna alpina cap a la costa cantàbrica. Darrere d'ella seguiran els seus caçadors. L'òptim climàtic posterior, assecant el nord d'Àfrica, pot empènyer els saharians a buscar alleujament a través de l'estret de Gibraltar. No cal sinó considerar la parsimònia geològica d'aquells canvis climàtics per a deduir quin podria ésser el ritme insensible dels moviments humans que produïen. Ens trobem, doncs, davant un món la característica del qual és la lentitud, una lentitud que en els orígens és portada fins als extrems de la immobilitat. L'home més primitiu, l'anterior als 20.000 anys que comentem, no permet als estudiosos de distingir variacions sensibles en la seva evolució. Quan arribava als nostres primitius avantpassats, la immobilitat humana cessa, però les variacions continuen fent-se al ritme d'aquella lentitud ensopida que a nosaltres. Enduts cada dia més pel vertigen del moviment i de la velocitat, se'ns fa difícil de comprendre i figurar. Per al món prehistòric, el temps no compta. I és que l'home d'aquell món viu com adormit, viu de present, mancat de les inquietuds de canvi i de futur que a nosaltres ens abasseguen. El factor, el mòdul, del temps, canvia per tant fonamentalment la base d'interpretació històrica de l'home antic, uns fets i uns esdeveniments que, vistos de lluny i a la lleugera, podrien semblar comparables a d'altres fets i a d'altres esdeveniments de l'home històric, prenen una significació completament distinta. I, això, cal tenir-ho sempre molt present en considerar-los. El poblador del període al qual ara ens referim, de la mateixa manera que en el seu aspecte físic és radicalment diferent del seu antecessor, el remot home de Neandertal. Culturalment també se'n mostra molt divers, iniciant, malgrat el ròssec de l'ensopiment ancestral, l'esclat de llampecs espirituals reveladors de la intel·ligència que porta a dintre. Trajectòria molt lenta al principi, però que ininterrompudament, les petites encallades perden importància en un conjunt tan llarg, va accelerant-se fins a arribar a l'home històric. L'home primitiu ja hem dit que podia ésser considerat com a immòbil, amb uns quants centenars de milers d'anys. Són ínfims els progressos que podem endevinar en els pocs estris que ens ha llegat com a producte del seu pobríssim enginy. El poblador del nostre període ens arriba a la península amb un instrumental relativament perfeccionat i ja són poques les aturades en el camí d'avenç. És veritat, repetim, que, sobretot al principi, camina molt a poc, que, per a ell, el temps no compta, que viu el dia sense el neguit del demà, però en el seu avenç, al cap de 20.000 anys, i què són al costat dels centenars de milers anteriors, es posa en condició de sentir-lo, aquest neguit i, per tant, en via de satisfer-lo, és, en veritat, l'Homo sapiens. Aquell pas de l'atur al moviment ha d'haver tingut una causa molt important i transcendental que l'hagi promogut. El nostre entendre fou l'aparició del llenguatge. No som prou coneixedors del tema per a parlar dels orígens del llenguatge i situar-los, prenguem-lo com un fet realitzat. L'home ha passat del crit, mera expressió de sentiments de por, de fam, de goig, de dolor, al llenguatge articulat que li ha permès de comunicar-se amb els seus iguals. Amb el llenguatge ha nascut la vida de relació i amb la vida de relació s'obriren totes les possibilitats que comporta la suma i l'acumulació de sabers, d'observacions, d'experiències individuals. El contrast de la crítica. L'aparició del llenguatge fou el ferment bàsic del progrés espiritual de l'home. L'Homo sapiens, socialment, és l'home que parla. Nosaltres creiem que l'home que arribà a la península 25.000 anys enrere ja parlava i que, mentre habità en el nostre país, el llenguatge degué arribar fins a un estadi de plena comprensió. És una pena que sigui aquest aspecte, que no ha deixat rastre sensible, el més desconegut de l'època i que ens hàgim de limitar, si no fos l'excepció notabilíssima de les pintures, a les escombraries com a font principal de coneixement de l'home d'aquell temps. Per les escombraries, però, podem deduir un progrés en l'utillatge, que, a la fusta i a la pedra, hi suma nous materials, l'os, la banya, el marfil, que, a la destral primitiva, hi suma una gran varietat d'estris, ganivets, raspadors, punxons, burxes, puntes de fletxa, arpons, agulles,
que substitueixen una tècnica de percussió sobre la pedra per una tècnica de pressió. De totes maneres, el gran símptoma de progrés, aquell llampec espiritual de què parlàvem, és l'aparició de l'art. Comença amb l'aplicació d'un sentit decoratiu al petit estri, que deriva fins a l'escultura mateix, per arribar a l'esclat magnificent de les pintures de les coves aquitanes i cantàbriques i, en temps posteriors, a la inquieta, vibrant i subtil figuració de la vida en els abrics llevantins peninsulars. De quantes coses ens informen aquestes pintures, aquests gravats i aquestes escultures? La primera, malgrat que la hiperinvestigació l'hagi volguda arraconar, és l'aparició de l'art. Totes les figuracions poden haver estat motivades per altres finalitats ben diferents de l'estètica, però és evident que els autors de certes obres, mentre anaven perfeccionant-les, es complagueren en la bellesa de les seves realitzacions. L'home d'ofici s'ha transformat en creador, en artista, i l'espectador ha combregat en el misteri espiritual de l'art, com hi combreguem encara nosaltres. Un llaç subtil, un cordó umbilical, ens uneix a aquests artistes mil·lenaris la traça dels quals ens plau de reconèixer i de recordar. Al marge de l'aspecte artístic, altres diverses facetes espirituals ens són revelades per aquelles figuracions. Els etnòlegs creuen que la seva finalitat motivadora radica en l'existència d'unes creences màgiques que els atribueixen un poder d'eficàcia concomitant. El caçador obtindrà un èxit en la seva empresa contra l'animal que s'ha pintat en les parets de la seva cova, farà una bona caça com la dibuixada en les parets del seu abric i, tal com allí també es figura, vencerà l'enemic en les seves baralles. Les nostres germanetes dels pobres posen als peus de Sant Josep una mostra de les coses de què freturen, i, en les nostres ermites, a posteriori, però obeint una promesa anterior, hi portem els exvots que figuren plàsticament la mena de favor demanat i rebut. Els nostres antecessors prehistòrics, com les germanetes, anticipen els seus vots. Des d'aquests fins als nostres exvots es descabdellarà una tradició en la qual cada època, la grega, la ibèrica, la romana, etc., farà el seu paper i sovint, com en el cas originari que ara presentarem, amb resplendors artístiques extraordinàries. Aquestes creences màgiques palesades per l'art prehistòric fan suposar ben fundadament l'existència de tota una estructura ideològico-religiosa de la qual, exactament, no sabem res i que intuïm fundada en la creença d'unes divinitats transcendents, com la pràctica de la inhumació ens certifica l'altra creença en la supervivència d'ultratomba. També en les pintures veiem que els homes d'aquell temps es preocupen, com nosaltres, d'envellir-se i d'adornar-se. Senten l'agulló espiritual de la vanitat. En resum, el plafó cultural a què arriben a darrera hora de llur evolució els nostres avantpassats del període de 20.000 anys que precedeix l'agricultura ens els demostra especialment actius en els dominis de l'esperi. En canvi, com ara veurem, si bé fan també un gran progrés en la tècnica de l'utillatge, no saben com traspassar l'estadi originari passiu de la base alimentària. En efecte, com els homes primitius de Neandertal, continuen refiant-se exclusivament de la caça, la pesca i la recol·lecció d'arrels i fruits naturals, per a llur subsistència. No encerten a convertir-se en productors d'aliments, a procurar-se amb la seva traça unes reserves que els posin a cobert de circumstàncies naturals desfavorables, que els permetin uns lleures, una seguretat i un repòs. El que progressa aleshores són les arts de la caça i de la pesca, és de suposar que els procediments passius de tremes, de llaços, de trampes, es van perfeccionant. On veiem, però, un avanç essencial, és en l'aparició del propulsor, de l'arc, en l'ús de les metzines. Es tracta de l'inici en la utilització de forces externes mecàniques o químiques per a multiplicar l'esforç personal humà. Per aquest camí la humanitat haurà fet uns progressos que avui, en règim d'avenç considerable, intuïm encara immensos per al futur. De l'habitatge, no en sabem gran cosa. Són molt utilitzats les coves i els abrics naturals, però és evident que, sobretot en períodes càlids, les cabanyes són l'estatge normal de la població. Ara bé, com per a la seva construcció no s'han fet servir de la pedra, almenys no n'han quedat traces, sinó matèries vegetals o animals, pells. El temps ho ha consumit tot i no en podem seguir l'evolució. Les pells dels animals morts continuen essent la matèria que el nostre home fa servir per a guardar del fred el seu cos, quan fa calor. Les pintures llevantines ho ensenyen, Banu, això no obstant. També aquestes pintures ens ensenyen que, àdhuc en aquest cas,
Les dones porten faldilles, cosa que vol dir que estan excloses dels exercicis violents de la caça i de les baralles. Que tendeixen a les ocupacions domèstiques, estem en règim de divisió del treball entre sexes. Les pells van adaptant-se més al seu servei de vestit gràcies a l'art de cosir, abundantment utilitzat, a judicar per la quantitat d'agulles d'os que han estat conservades. Devien cosir amb fibres animals i vegetals, Unàduk és admès que en els últims temps fessin peces de vestir amb trenat de fibres. Per què també sembla que podem certificar que l'art de la cistelleria comença en aquest període? El que és més discutible és si s'inicia, en tot cas degué ésser a les darreries, l'ús de la ceràmica. Resumint, ens trobem en un període en què continua l'economia basada en la caça, la pesca i la recol·lecció de fruits naturals, i que sols avança, en el sentit material i tècnic, en la millora dels mitjans auxiliars de vida, no pas en els bàsics. Prescindint dels homes de Neandertal, que ja hem dit que es fongueren lentament i que, per tant, no poden ésser considerats com a propis pobladors. Els nous homes caçadors que anaren arribant fa més de 20.000 anys i que ja no s'havien de moure de la península, perpetuant-se ni que fos feblement i refusos fins a nosaltres, vingueren, segons és comuna opinió de tots els prehistoriadors, de l'Àsia Occidental. Ja divergeixen, però, els entesos sobre per quin camí, mentre els uns creuen que utilitzaren la via interior europea, altres suposen que seguiren les costes marítimes europees i africanes. La raó de buscar la doble via es basa en el fet que els tècnics troben en les restes d'utillatge la petja de gens de dues menes, l'una que podríem designar com a praària i l'altra que anomenarem mediterrània perquè es tracta de gent que va trobant-se estesa pels vols de totes les costes d'aquest mar. Sembla, però, que l'opinió més basada és la que els suposa tots arribats a través d'Europa. El camí africà tenia l'inconvenient de l'estret de Gibraltar i, en els primers temps del període, la navegació degué ésser tan rudimentària que difícilment devia permetre transports importants. La dualitat de poblacions arribades correspon, en tot cas, al doble pas que l'isme pirinenc ofereix als qui del nord venen a la península, el català a llevant, el basc a ponent. Que els vianants entrin per un pas o l'altre sol obeir a raons de procedència molt remotes. Pròximament, el fet que hagin passat en el seu camí pel nord de les barreres muntanyenques del centre europeu, o que hagin vingut per la costa i per les planes de Provença i del Narbonès, o, remotament, el fet que s'hagin introduït a Europa endins per la vall del Danubi o les planes damunt dels Carpats, o bé, saltat el Bòsfor o els Dardanels, hagin travessat per la Tràcia i la Macedònia cap a les costes il·líriques i al nord d'Itàlia. El primer camí, el que porta al País Basc, és el camí dels rius i de les planes. El segon, el que porta al pas català, és el camí de les costes marítimes. Per regla general, els que segueixen el primer provenen del Caucas i de l'Iran, i els seguidors del segon de l'Àsia Menor i de la Síria. La geografia imposa de tal manera aquests camins, que de fet aniran seguint-se indefinidament en el curs de la història. Convivint amb els nous que obrirà la navegació de les costes d'Àfrica i del pont de les illes mediterrànies, i amb els secundaris, vertical del Rin Roine i horitzontal de les planes del Llenguadoc. Suposant, doncs, com sembla versemblant, que aquells primers habitants arribessin per totes dues vies, sembla també que cal donar una prioritat, almenys de contingent, als entrats pel Pertús, als mediterranis. Després arribarien pels passos occidentals als praaris, així com els camins d'arribada solen pressuposar la procedència, encara més acostumen a determinar les zones bàsiques d'establiment dins la península. Els primers, els vinguts del Pertús, avancent cap al sud al llarg de les costes mediterrànies i ocupen les planes costaneres fins enllà de l'estret de Gibraltar infiltrant-se per les valls cap a l'interior. Els segons, els de ponent, s'expandeixen cap als planells del centre i des d'aquestes altures van projectant-se cap a les riberes de l'Atlàntic. Tindríem, doncs, des dels primers establiments, una separació en dues zones que serà característica en la història peninsular, llevant i migdia per un costat, centre i ponent per l'altre. La divisió, sobretot en aquest període inicial de poblament, no s'acusa massa tallant, a còpia de temps es va fent una barreja i, encara que, cal dir-ho, amb intensitat menor, es troben traces de les dues menes de gent per tota la península, sembla que amb un evident predomini dels mediterranis. Una arribada posterior fora la d'una gent europea que fuig del fred de l'última època glacial darrere la fauna del ren i del bisó,
la seva caça habitual. S'infiltra des d'Aquitània, on la trobem establerta abans, cap a la costa basco-cantàbrica, que és la base del seu assentament. Des d'allí envia puntes una mica arreu de la península. Són la gent de l'art cantàbric, els de la cova d'Altamira i tantes altres, aquells que porten un predomini dels estris de banya, d'os, de marfil, sobre els de pedra, que mostren un sentit decoratiu de l'eina petita, que introdueixen els bastons treballats de comandament i els arpons. Al nord, a la regió que hi ocupen, sembla que proporcionen una llarga època de relativa densitat i prosperitat. A Catalunya es troba rastre d'aquesta gent a Serinyà. Totes aquestes arribades, ho hem dit repetidament, però és bo d'insistir en el concepte, no es fan com el fluir d'una riuada, sinó com l'avanç capilar de la humitat del sol parets amunt de les nostres construccions, duren uns temps llarguíssims. No se sap quan comencen ni quan acaben, després es troben fetes. Solen ser la suma d'innumerables desplaçaments familiars o tribals. Algunes vegades, aquests desplaçaments es fan isoladament. El doctor Pericot ha constatat la presència isolada en una cova vora Gandia d'una banda de gent, germans dels arribats des d'Aquitània a Cantàbria, vinguts directament dels centres francesos, de la Xerén, a establir-s'hi sense que haguessin deixat rastre del seu pas en les zones intermèdies del camí. De semblants desplaçaments isolats, que degueren ésser relativament freqüents, sempre hi ha hagut rodamons, més que de moviments de conjunt, derivarien molt sovint els canvis de cultura per contacte que tenen pràcticament més importància que els deguts a variacions del poblament. És molt més fàcil, en un país determinat, de canviar la cultura que la població. Si després d'aquesta presentació d'un caràcter general per a la península en volguéssim concretar ara els resultats a l'àmbit català, caldria fer una prèvia i breu referència a la geografia de la regió. Aquesta pot ésser dividida en tres grans zones, la muntanyenca, la litoral i la meridional. Entenem per muntanyenca la zona del Pirineu i les comarques a ell lligades per les cadenes que se'n desprenen i formen com una barrera que tanca la zona per llevant i per migdia, des de la muntanya del Madres, el Canigó, la Mare de Déu del Món, el Roca Corba, Serres de les Guilleries, el Montseny, Serres d'Albertí i de Sant Llorenç del Munt, el Montserrat, Serres de Rubió i de Pinós, de Comiols i el Montsec amb la seva continuació Aragó enllà. Dintre aquesta zona queden incloses les comarques del Conflent, el Vallespí, la Garrotxa, el Collsacabra, les Guilleries, la Plana de Vic, el Lluçanès i el Moianès, el Pla de Bages, el Solsonès, la Conca de Tremp, el Ribagorça, el Pallars, l'Urgellet, el Berguedà, el Ripollès, la Cerdanya i el Capcir. La zona litoral comença al Rosselló i va seguint la costa i les planes del prelitoral que envolten pel costat i per sota la zona anterior fins a topar amb les serres de Caral, Montagut, Montmell, n'inclou, a més del Rosselló, les comarques de l'Empordà, Gran i Xic, el Gironès i la Selva, el Maresme, el Pla del Llobregat, el Vallès i, finalment, el Penedès i la Conca d'Òdena. La tercera zona, la que anomenem meridional i que també podria ésser dita occidental, comprèn la Segarra, les planes de l'Urgell i de Lleida, el Camp de Tarragona, la Conca de Barberà, Priorat i les comarques de Gandesa i de Tortosa. Cal que el lector faci molta atenció en aquesta divisió, puixca, amb els naturals moviments d'interpenetració en les fronteres de les zones respectives, amb els desbordaments i retraïments. És una divisió que imprimeix caràcter a la història del país des dels seus remots orígens fins ben entrat al mil·lenari en què vivim, i que encara avui mateix en marca rastres en la diferenciació del llenguatge. Per l'època primitiva que presentem, compresa en bona part en el període de la quarta i darrera glaciació, la primera zona, la muntanyenca, no és de creure que, almenys en tot el seu nucli central, fos habitada. Si ho fou anteriorment, en períodes interglacials temperats del quaternari, per homes de Neandertal o altres encara més primitius, no és pas massa de creure, i, en tot cas, ho seria tan tènuament que no ens interessa gaire. De fet, quedaria buida al llarg dels mil·lenaris de clima dur. Tot al revés hagué de passar amb la zona litoral. Zona climàticament temperada pels aires de la mar i, per tant, de bon estar. Zona de pas obligat per a totes les gents que entren a la península pel camí que hem indicat de les costes mediterrànies i àdhuc per als molts que venen d'Europa des de les valls altes del Rin per la Porta Burgúndica, el Doubs, la Saona i el Roine,
No és d'estranyar que ja l'home primitiu de Neandertal fes la seva aparició a Banyoles. Després, per aquesta zona hagueren de circular els nostres primers habitants mediterranis que hem presentat com a pobladors de la península fa més de 20.000 anys. Per aquí hagueren de passar i aquí s'endegaren quedar una partida que serien la base originària per més que tènua de poblament de la zona litoral. La zona meridional també degué assumir per a aquests primitius pobladors la doble funció d'estatge i de pas. Pas cap a l'ample vall de l'Ebre per ponent i cap a les costes valencianes per migdia. Resumint, en acabar-se el període que presentem, a la vetlla de l'aparició de l'agricultura en el nostre país català. La zona muntanyanca es troba despoblada a conseqüència dels freds que la feren molt temps inhabitable. Les zones litoral i meridional són poblades des dels orígens del període, fa més de 20.000 anys, per uns homes semblants a nosaltres mateixos, iguals que els que poblen les altres costes septentrionals mediterrànies. La Ligúria, la Il·líria, entrats pel Rosselló venint de Provença i el Narbonès, i que, per totes aquestes circumstàncies, anomenem mediterranis, aquests homes no arribaren d'un cop, sinó en un fluir intermitent i continuat que es perllongaria milers i milers d'anys. Ells constitueixen la primera lleixa de població del nostre país, que ja no serà destruïda i esborrada, sinó sols absorbida per noves immigracions posteriors. Repetim una vegada més el sentit esquemàtic que cal donar a totes aquestes nostres explicacions i molt especialment a les dates, que tenen un significat més successiu que indicatiu. També cal pensar que tot el que hem dit no exclou altres arribades esporàdiques de gens diverses, així la que hem citat per Serinyà d'homes de l'art cantàbric, però aquests no pesen en el poblament. Abans, però, d'acomiadar-nos d'aquests remots avantpassats, cal fer una menció especial de l'apoteosi amb què coronen la seva llarga evolució per les nostres terres. Ens referim a l'obra dels anomenats pintors llevantins. A la Catalunya estricta, ens toca només d'Esquillentes, al migdia de les comarques tarragonines i lleidatanes, on el seu gran centre conegut és el Maestrat. Però s'expandeix per les terres valencianes i les més meridionals de Múrcia, Albacete, Jaén, Almeria. Suposa l'existència, sorgida no sabem com, d'una escola d'artistes que hauran estat els primers de deixar constància, ni que sigui esquemàtica, però sí ben viva, de les figures i del comport dels seus contemporanis. A través de llurs obres, entaulem una coneixença directa amb aquells remots pobladors que degueren viure uns 6.000 anys enrere, com que sabent, com es barallaven, com es divertien, gràcies a l'obra brillant d'aquells artistes. Els darrers caçadors primitius llevantins han deixat d'ésser per nosaltres una mera reconstrucció intel·lectual i freda de savis i erudits, feta sobre deixalles mortes, per esdevenir uns éssers tan moguts i vivents com si fossin coneguts nostres. Avui que tant es parla de miracles humans, quin miracle no és, pel temps en què fou feta, la pintura llevantina. Naturalment que no li podem donar un valor col·lectiu, que es tractaria, com hem dit, d'una escola, d'un grup d'individualitats sobresortints. Però ja sabem que sempre les grans obres humanes es deuen a minories selectes. La qüestió és el clima que els permet surar. L'època dels nostres caçadors prehistòrics no podia acomiadar-se amb més brillantor. Capítol segon. La formació de les cultures orientals i llur expansió a Occident. Aparició de l'agricultura i la ramaderia. L'agricultura i ramaderia a Catalunya, els nostres vertaders avantpassats. La civilització en marxa en el Pròxim Orient. La plenitud oriental en el segon mil·lenari abans de Jesucrist. La navegació cap a l'Occident en cerca de metalls. Un gran silenci segueix a l'esclat meravellós de les pintures llevantines, revelador d'un prolongat període de decadència. Quan podem tornar a fixar la situació humana després d'aquell silenci, entrada ja l'època geològica actual amb el règim de clima temperat semblant al dels nostres dies, constatarem un canvi decisiu en les condicions de vida dels nostres primitius pobladors. Decisiu en dos sentits. Per una banda cessa la uniformitat relativa amb què l'home se'ns ha anat presentat per tots els indrets del món poblat i fins ara explorat, i de la qual només eren excepció les dues elevacions produïdes per les escoles d'art franco-cantàbric i del Llevant peninsular. Per altra banda, el procés tècnic humà, que fins ara havia estat d'una lentitud geològica que calia computar per desenes de milers d'anys, pren un ritme d'acceleració formidable i progressiu, malgrat certes caigudes temporals. Comencen a despuntar al Pròxim Orient, a Egipte i a Mesopotàmia, uns nuclis regionals que,
arrencant-se de la immobilitat ancestral, donen una empenta de progrés ràpida i decisiva que els proporcionarà una marcada personalitat com a pobles avançats i amb cultura característica. D'ara endavant, la dispersió de grups humans a través dels continents s'acompanyarà de la difusió de cultures noves ben diferents de les mantingudes per les antigues poblacions estacionàries. I veurem com aquesta difusió ocasiona el floriment de nous nuclis originals de cultura en regions apartades. Aquests alts i baixos regionals en el to de vida humana produeixen uns desequilibris que donaran lloc, d'una banda, a moviments de relació pacífica, de comerç, i d'altra, a moviments violents de dominació i translació, guerres i invasions. El món començarà a bullir, a activar-se, a diversificar-se, i aquest refrec actuarà d'una manera considerable sobre la progressió de la humanitat. Les grans bases sobre les quals es fonamenta el canvi essencial en la vida humana són l'agricultura i la ramaderia. De les necessitats materials primàries de l'home, alimentació, vestit, allotjament, l'alimentació és la més urgent. Mentre la humanitat s'hagué de nodrir de la caça i dels fruits silvestres, el problema de l'alimentació es posa de nou a cada home dia per dia, obsessionant, fent difícil tota altra derivació de l'activitat humana, sigui material sigui espiritual. La inseguretat del demà era absoluta. L'agricultura i la domesticació d'animals, permetent la reserva d'aliments, atenuaren l'angoixa atribuladora de la fam, donaren lloc al lleure amb totes les seves felices conseqüències. Fixaren l'home a la terra, originaren el sentit de la propietat i de la llar, permeteren l'augment ràpid de la població, l'obligaren a organitzar-se. Així comencen les comunitats o els pobles. En canvi, i com a gran contrapartida de la propietat, comença el punyent dualisme de rics i de pobres, fill de la contradicció entre l'activisme i la ganduleria, amb les lluites, ambicions i guerres consegüents. Com, quan, on? Nasqueren l'agricultura i la domesticació d'animals? Preguntes d'un interès apassionant que no poden ésser respostes més que amb suposicions. Hom presumeix que les gramínies silvestres, quan es presentaven en prats naturals espessos, començaren a ésser treballades i desbrossades per facilitar-ne el rendiment, que en una segona etapa vingué la sembra de les llavors silvestres convertint-se així en plantes de cultiu. Semblantment la caça amb cledes, allí on era factible, proporcionava un sistema de conservar animals vius per un cert temps, en aquestes condicions. Els exemplars joves pogueren ésser acostumats al tracte de l'home i a la llarga, a còpia de generacions, degueren anar progressant en la domesticació. Tant l'una operació com l'altra, que suposen una evolució en el caràcter de les espècies, hagueren d'ésser molt llargues. Sí, com sembla bastant probable, els primers resultats d'aquestes operacions arribaren a l'Occident europeu cap als 4.000 anys abans de Jesucrist. En els llocs d'origen del Pròxim Orient havien d'haver tingut una precedència de molts segles. Diem llocs d'origen del Pròxim Orient perquè sembla establert que les primeres espècies vegetals sobre les quals hom operà eren, en el seu estat silvestre, originàries d'aquelles contrades. El blat, l'ordi, el mill, el lli, provenen de l'Àsia Menor, Caucas, Armènia, Síria. També en provenen el sègol i la civada, que arribaren molt més tard, i la vinya, que és un cultiu relativament modern. Més difícil és d'establir els llocs originaris de les primeres domesticacions del gos, el bou, la cabra, l'ovella, el porc, l'ase, semblen també orientals, i probablement fou a Egipte on es realitzaren en bona particular. Breast exposa sobre aquest punt una teoria molt enginyosa. Diu que amb la dessecació del Sàhara produïda per la puja de la temperatura que preludia l'època geològica actual, els animals, igual que els homes, es veieren obligats a refugiar-se a les valls del Nil per a poder disposar d'aliments i d'aigua, però, com que sí l'espai era molt limitat, es produí un major contacte entre els animals i l'home i més facilitat d'aquest per a capturar-los. Acorralant-los a les gorges estretes de la cinglera que voreja el Nil, l'home els pogué tancar fàcilment en una cleda, després ja feu cledes senceres amb una sola porta. De tota manera, el contacte anà portant gradualment la pèrdua de por dels animals empresonats, i així el bou, les ovelles, les cabres i els ases salvatges s'anaren transformant en bèsties domèstiques. Fossin com fossin en els seus orígens el cultiu i la domesticació, que de primer moment actuaren sobre un nombre molt reduït d'espècies,
anaren després estenent-se cada vegada a un nombre més gran, i aquesta progressió ha continuat encara fins al dia d'avui. La fase primitiva, però, fou la bàsica i fou la que determinà, com hem dit, el major salt de la humanitat. Agrícolament no donà pas al punt dolç de l'empenta al fet precís de començar a sembrar, sinó el de cultivar la terra amb l'arada, tècnica que permeté d'estendre en gran els sembrats, i el de regar les plantes, que permeté de llevar-ne més fruit. Amb dos procediments semblen originaris d'Egipte i dintre el cinquè mil·lenari abans de Jesucrist. Des del punt de vista de la domesticació, el punt dolç es produeix quan s'arriba a provocar la reproducció casolana del bestiar. L'abundància d'aliment, i amb ella la possibilitat d'acumular-ne reserves, establí de seguida una diferenciació regional en el món habitat. Aquells nuclis que havien iniciat els cultius i la domesticació es trobaren en una situació privilegiada envers els altres humans que continuaven encara en l'estadi de simples caçadors. Llur vida fou més confortable, desaparegut el fibló de la fam, s'adonaren més de les altres necessitats i pogueren aguditzar l'enginy per a satisfer-les. Fou una carrera en el millorament que enfondia encara més les diferències entre els uns i els altres. Altrament, les condicions geogràfiques i climatològiques prengueren la importància que l'agricultura sempre exigeix. Fou en els llocs on aquelles condicions eren més favorables on quedaren radicats els nuclis de béns. Precisament el Baix Egipte i les terres entre rius en les desembocadures de l'Eufrates i el Tigris. Des d'allí, més que per translacions humanes, per contactes, havien d'anar difonent-se a poc els grans canvia a través dels continents poblats. El moviment d'expansió era lent i, mentrestant, s'acusava el decalatge d'unes comarques i altres. Per què, repetim, l'avenç, en posseir l'agricultura i la ramaderia, ja no s'atura? La utilització dels grans porta aviat a la molta, amb pedres giravoltades a mà, i a la cuita de pastes de farina sobre pedres calentes que produïa el farro, antecessor del pa, d'altra banda, amb la fermentació dels grans s'obtenia una primitiva cervesa. També la llet i els seus derivats originaven un nou gènere alimentari molt apreciat. En un altre sector, el del vestir, les pells d'animals silvestres es veien progressivament substituïdes per les de bèsties casolanes, i per la utilització de fibres vegetals com el lli i el cànem, a més de la llana, productes tots que suposen l'art del teixit. A aquestes robes podien també ser aplicades les terres colorades que havien servit fins aleshores per al tatuatge humà, i així s'inicià la tintoreria. Al costat d'aquests progressos, l'evolució de l'arquitectura fou més lenta, potser precisament perquè les regions capdavanteres eren de clima calent i sec. L'habitació no prengué el caràcter de problema vital. Les coves i les barraques continuaren el seu servei d'estatge humà i fou solament en la construcció monumental, en els sepulcres determinadament, on comença a iniciar-se l'ús de materials duradors. En canvi, l'utillatge feu un pas definitiu amb el descobriment de la ceràmica, el dia que un home va adonar-se de com el fan, una vegada cuit. Prenia consistència dura i resistia indemne l'acció disgregadora de l'aigua. Havia fet un dels descobriments que més utilitzats han estat en el món. La invenció del torn per a treballar-la, que arriba molt més tard, ja no és més que un perfeccionament tècnic, com ho fou per extensió el de l'ús de la pasta vidrada. Tot aquest conjunt d'avanços que s'obtenen a Orient entre els 7 i els 4.000 anys abans de Jesucrist portaren una conseqüència formidable. L'augment progressiu de població i l'establiment de concentracions molt nodrides en llocs determinats de condicions favorables. La vida era menys dura, més suportable. La mortalitat, doncs, devia disminuir enormement. Temperat el viure arran, arrapada la població sobre la terra que cultiva, la relació social facilita amb l'intercanvi d'idees l'agudització de l'esperit, quin progrés no devia fer el llenguatge. La concentració exigí l'organització i el govern. Fins més tard no tindrem elements que ens permetin de saber de la vida política, moral, religiosa, dels pobles que s'han anat formant, però, quan ens serà possible d'aclarir-ho una mica, ens farem càrrec de la profunda transformació que s'havia operat en aquells aspectes mentre l'home anava desenvolupant la tècnica dels cultius, dels ramats, del teixit i la ceràmica. Com i quan aquesta transformació, a etapes o plenament, arribà al nostre país és cosa incerta i vaga. Només s'hi poden fer hipòtesis i suposicions. Sembla que, per una dispersió difusa,
Les primeres etapes d'aquella cultura de pagesos i ramaders s'anà expandint per totes les costes del Mediterrani occidental, les europees i les africanes amb un decalatge de desenes de segles. A les nostres terres, hi anirien arribant al llarg del quart mil·lenari abans de Jesucrist, potser per vies marítimes costaneres i contactes terrestres de veïnatge, no pas perquè suposés un canvi important de poblament. La gent, escassa, continua vivint en coves, com els caçadors, però més o menys saben del cultiu i del pasturatge, i, detall revelador, han copsat l'ús de la ceràmica o terra cuita. Però fins aquí la densitat de població és minsa. Vindrà un moment en el qual les coses han de canviar. Generalment, els prehistoriadors han prescindit, fins a arribar a èpoques més modernes i conegudes, com, per exemple, veurem en el cas de l'expansió indoeuropa, d'un fenomen que s'ha produït sovint en l'antiga humanitat i àdhuc en la moderna, el d'una mena d'explosió que en certs moments afecta determinats centres de població i dona lloc a expansions i trasllats de poblament en masses relativament importants i compactes. Per als temps antics, n'ignorem les causes ocasionals, com n'ignorem el ritme, si sobtades o allargades, empentes o continuades. Són moviments que, amb les profundes diferències a què obliguen els canvis d'estructures i de circumstàncies dels temps, podrien fins a un cert punt ésser comparades amb les immigracions franceses del segle XVI o amb la que fa anys es produeix a casa nostra d'elements meridionals peninsulars. Sempre solen tendir a omplir uns buits d'espai o de població que semblen oferir unes millors condicions de vida. Doncs bé, sembla, pels testimonis que ens pot oferir l'arqueologia prehistòrica, que per allà als vols del tercer i el segon mil·lenar abans de Jesucrist les nostres comarques foren objectiu d'algunes arribades en massa despreses d'aquells centres orientals més pròxims on s'havien anat formant i evolucionant aquelles cultures agràries i pastorals. No es tracta ara d'una dispersió difusa i esporàdica com la de l'etapa primitiva de la qual parlàvem suara, sinó d'unes immigracions de població relativament considerable, arribades més o menys discontinuament, d'això. No en sabem res, però portadores d'una característica cultura ja formada i encloscada dintre una llengua pròpia. No és l'agricultura i la ramaderia que ens va arribant com abans per tènues contactes esporàdics, sinó unes allaus de pagesos i pastors que aniran omplint el país en les comarques més adients amb el seu fer. Uns i altres saben del cultiu de la terra i de la cria del bestiar, però els uns són preponderantment pagesos i els altres preponderantment pastors. Així nosaltres els distingirem amb aquestes dues apel·lacions, els pagesos i els pastors. No arribarem pas plegats ni pel mateix camí, sembla que es tracta de dues onades diferents, encara que en la seva remota procedència poguessin haver tingut una comunitat d'origen en els països del Pròxim Orient. De fet, a la seva arribada al nostre país, se senten en regions geogràficament distintes, adients amb el seu particular viure, els pastors a la muntanya, els pagesos a les planes, entre els uns i els altres ocupen l'àrea catalana i, no cal dir-ho, terres del més enllà peninsular que escapen al nostre tema, l'ocupen més o menys densament segons les contrades. Però en prou nombre perquè puguem dir per primera vegada que el país que serà Catalunya queda definitivament poblat. Els antics, escadussers i dispersos habitants es retirarien a racons més salvatges on formarien illots separats o bé anirien quedant submergits, refusos dintre l'allau dels nous pobladors. Sembla, per tant, que cal considerar aquests pagesos i aquests pastors arribats segles abans del 3000 abans de Jesucrist, com la base fonamental ètnica de la nostra població, com els nostres veritables avantpassats, aquells que podrem anomenar pròpiament els pobladors indígenes, els que ja havien de quedar assentats definitivament sobre el país constituint el fons de població sobre el qual s'anirien operant després els empels dels nouvinguts i la recepció de noves cultures, fos per comunicació deguda a contactes, fos per infiltracions minoritàries, pacífiques o dominadores. La gent que anteriorment hagués habitat el nostre país no és de creure que ètnicament representi, per a nosaltres, un factor molt important. Ocupem-nos d'entubir dels qui hem anomenat el pastors, malgrat siguin els darrers arribats. Es tracta d'una gent que ve a ocupar aquella ampla faixa de terres altes de la cadena pirinenca que havíem donat per gairebé despoblades en les èpoques fredes anteriors. És el poble que els prehistoriadors anomenen, pel seu assentament,
pirinenc, un poble que ja no es mourà més del país, aferrant-se en el seu encastellament aïllat fins al punt que avui encara sobreviuen grans restes del seu antic parlar euskàric en la llengua basca actual. Precisament és per les restes que d'aquest seu llenguatge euskàric han perdurat com a fòssils en la toponímia de tota la zona pirinenca i els seus voltants, que podem establir amb certitud la presència a l'istme pirinenc d'aquesta nova població i, vagament, fixant a l'àrea d'establiment, àrea que ve corroborada per un posterior fenomen cultural, el dolmènic, del qual parlarem de seguida. S'estendia a casa nostra per tota la regió de l'alta muntanya i les valls prepirinenques i amb intrusions a les planes veïnes de l'Empordà, el Gironès, Osona, Bages, Segarra. En el nucli central d'aquesta vasta zona, la població pirinenca hauria constituït la base essencial de poblament, que es perpetuaria fins als temps moderns, mentre en la perifèria es produirien nombroses interferències amb els pagesos que arribarien uns segles més tard. D'aleshores quedà establerta aquella banda que separa dins el Principat català les dues grans zones septentrional oriental i meridional occidental, la Catalunya Vella i la Catalunya Nova dels temps medievals. Els autors especialitzats proposen cap al 3000 abans de Jesucrist el temps probable d'arribada del poble pirinenc, des la data d'un òptim climàtic, d'una temperatura mitjana que es calcula de 2,5 graus sobre l'actual. Precisament es tractaria d'aprofitar les frescors muntanyenques del Pirineu per aquell poble arran de pastors de muntanya, caprodons. Dic la primera arribada, perquè durant un llarg interval degué continuar la relació i circulació d'aquelles gens al llarg de la ruta que els unia a l'assentament originari. Caro Baroja sosté com el més probable que, des del Caucas, lloc suposat originari per les concomitàncies de l'Eusca amb diversos parlars caucàssics, el Pirineu, i en èpoques anteriors a les grans expansions indoeuropees existís una mena de gran família o entroncament al qual pertanyerien els bascos com a últims vestigis adherits a la terra conservadora de les muntanyes. Quan aquestes gens arribaren portaven encara un utillatge petri, els noms de molts estris, destral, aixada, ganivet, fletxa, cisell, són formats amb el corresponent laits, pedra. Però abans de perdre el contacte amb el focus originari són esdevinguts uns bons agricultors. Els mots expressius de la farina i de l'ordi es troben repetits en l'euska i en llengües caucàssiques, com s'hi troben els dels animals domèstics, gos, vaca, cabra, porc, ase, la qual cosa vol dir que es tracta de paraules nascudes abans que es trenqués el corrent circulatori que lligava l'un amb les altres. Assentats de segles sobre el Pirineu, els pobladors euskàrics es fan relativament permeables a novetats culturals. Els prehistoriadors han donat una significació molt important al fet que, en una data posterior que voreja el 2000 abans de Jesucrist, acollissin la nova civilització dita megalítica, que fan durar vora un milenar d'anys, civilització que es caracteritza per l'enterrament col·lectiu en dòlmens. Aquestes construccions d'estatges tancats amb lloses, sovint amb corredor d'entrada, també sovint coberts amb un túmul de terra. Tota la regió septentrional oriental catalana, la regió que hem suposat ocupada pels pirinencs, n'està sembrada, ells la dibuixen. El nucli més antic i més perfeccionat és el de l'Alt Empordà, això fa creure que per aquí feu la seva entrada a aquesta cultura megalítica, venint de la regió narbonesa i arribada en aquesta per mar. A mesura que va penetrant Pirineu enllà cap a ponent, els dòlmens són més senzills i barroers, la cultura corresponent més debilitada. Aquesta cultura dolmènica se superposava en les zones de contacte centrals, el Solsonès, per exemple, tan ben estudiat pel doctor Serra i Vilaró, amb aquella cultura anterior dels habitants que enterraven en coves o en cistes megalítiques amb caràcter més individual. Una i altra continuaren coexistint i rebent per contacte els avenços que s'anaven fent al sud-est andalús i nord-est narbonès. Això ens porta a ocupar-nos de la vinguda dels pagesos, una onada ben diferent, encara que remotament pogués procedir d'un mateix tronc oriental originari, i que sembla arribada amb anterioritat a la dels pastors. Els nous pagesos, sense que deixessin de viure en les cavernes, tenen una marcada tendència a fer-ho en agrupaments de cabanes en paisatges més planers, més adients amb el cultiu. Comencen a enterrar-se en camps de cistes, com els que suara al·ludiem de les troballes de mossèn Serra, per més que després acudeixin a la inhumació col·lectiva en coves, fent parella a la dels dòlmens. És clar que de les cabanes, perquè eren construïdes amb elements vegetals,
No n'ha quedat res, i això dificulta molt el coneixement d'aquests directes avantpassats nostres, dels quals sabem més pels enterraments i per l'utillatge que els acompanya que no pas per manifestacions dels vius. Endevinem, d'aquests pagesos, que conreen unes terres al vol dels habitatges, crien uns caps de bestiar domèstic, continuen caçant els animals silvestres. Els cultius sembren blat, sègol, ordi, panís, faves, llentilles, pèsols, lli, espart, i crien vaques, ovelles, cabres, porcs, ases, utilitzen el gos. Per a treballar els cultius se serveixen deixades de pedra, de falç amb dents de sílex, els últims temps del període, de l'arada. Molen amb molins de mà, s'adoben les pells, es teixeixen el lli, l'espart, la llana. La indústria de la ceràmica pren una gran volada per la important utilització domèstica que es fa dels seus productes. També la pren la indústria de la pedra fornidora de gran part de l'utillatge corrent. Quan arribi l'aram, no farà més que imitar les formes pètries consagrades. Tota aquesta cultura suposa l'existència d'uns actius corrents de relació que permeten anar incorporant els avenços que difonen els països més evolucionats. Ja hem parlat de l'arribada dels dòlmens a l'Alt Empordà. No era un fet esporàdic, ni molt menys. Com arribaven aquí? Havien també arribat a Andalusia i a Portugal, a la desembocadura del Tajo. S'havien infiltrat pel centre peninsular i per les muntanyes cantàbriques i basques fins a donar-se la mà. Per l'Aragó, amb els simples dòlmens occidentals catalans. Però hi havia més. De la península havien saltat cap a França, Anglaterra, costes continentals del Mar del Nord, migdia d'Escandinàvia. Un altre fenomen, independent i posterior d'uns quants segles a la difusió dolmènica, confirma l'existència d'aquests corrents culturals de difusió. La presència per tot Europa, i no cal dir a casa nostra, d'un producte ceràmic molt característic, l'anomenat vas campaniforme. El professor Castillo ha fet un estudi especial i molt complet d'aquest fenomen. Sembla que deuria els seus remots orígens a l'Orient i que fou a Andalusia on es concretà i des d'on irradià per tota la península i més enllà. Des de la mateixa Andalusia hauria saltat a les illes de Sardenya i Còrsega, a Itàlia, a Àustria, a Baviera, a Hongria, Bohèmia, Silèsia i Polònia. Per Catalunya hauria passat a França i, seguint les valls del Roine i del Rin, a Bèlgica, Holanda, Dinamarca, per Holanda a Anglaterra i Escòcia. Del Pirineu Occidental a les costes franceses fins a Bretanya, d'aquí a Cornualla i a Irlanda. Aquests són els fets. El problema està a saber com es produiren, com s'establiren aquells contactes i aquelles difusions. Pel vas campaniforme opinen els prehistoriadors que ho podrien haver estat per unes bandes de mercaders dedicats al comerç de l'aram, de l'ambre, de la calaita i d'altres matèries precioses, que s'establirien en centres i comarques d'interès comercial i acabarien per fondre's amb les poblacions indígenes. Aquests haurien estat els mestres de la nova tècnica ceràmica. Fos com fos el procediment, el fet essencial és l'existència, en el primer terç del segon mil·lenari anterior a Jesucrist, d'aquests amples corrents de relació que donen lloc, ja abans de l'aparició a casa nostra de les tècniques metal·líferes, a un estadi cultural que fa bastant suportable la vida de l'home. En les terres catalanes, la recepció de la ramaderia, l'agricultura i les tècniques que les acompanyen comporta un augment de població, no pas en la proporció de les regions meridionals de la península, però sí ben apreciable, sobretot en comparació de les èpoques anteriors. És el tret més colpidor d'aquest període. Serra i Ràfols publicà dos mapes en el seu llibre El poblament prehistòric de Catalunya, un marcant les localitats on han estat trobades pedres del llamp, les pedres polides característiques de l'època, i l'altre assenyalant els llocs on han estat estudiades restes d'enterraments o habitació. Tant en un com en l'altre, i no cal dir en la superposició que hom fes de tots dos, resulta puntuada tota l'extensió de Catalunya i, llevat de petits blancs que encara posteriors investigacions poden anar ampliant, puntuada bastant regularment. Ja no es tracta d'uns grups esgarriats perduts enmig de vastes solituds, sinó d'una població tènua però regularment estesa per tot l'àmbit del nostre país. Gosaríem insinuar que es pogués avaluar en algunes dotzenes de milers d'habitants espargits des del Pirineu al Cinca, Ebre i les costes marines fins a tocar les Corberes. L'existència de tallers d'utillatge de pedra, constatada pels prehistoriadors, la presumpció d'aglomeracions de barraques, la necessitat de grups quelcom compactes per emprendre la construcció de dòlmens, l'agrupació de fosses d'enterrament,
donen a entendre que la gent comença a reunir-se en poblats, per migrats que siguin, i degué haver, doncs, un assentament amb caràcter de permanència i uns principis d'organització social i àdhuc política en els llocs on per les seves condicions naturals es feia més propícia la vida en comú. Altrament, els ritus d'inhumació donen a entendre l'existència d'una vida espiritual que, rendint una mena de culte o consideració als avantpassats, és testimoni d'una fe en la transcendència. Falten, però, testimonis residuals que ens permetin de conjecturar res sobre específiques creences religioses. D'aquest poblament de pagesos relativament uniforme que s'estengué per tot el Llevant i el migdia peninsular, amb les obligades penetracions terres endins, i que els grecs, i tot seguit d'ells els romans, anomenaran mil anys més tard el poble iber, degué derivar el fet d'una relativa uniformitat de llengua que, amb les naturals variacions regionals produïdes, si més no, per l'evolució natural que sofreixen tots els parlars, trobarem en el temps d'arribada dels romans com a ús general d'aquest poble. Mentre a Catalunya s'iniciava aquest cicle de cultura de pastors i de pagesos, certs pobles d'Orient es premien de pressa totes les possibilitats d'avenç i se situaven en una brillant posició civilitzada. Val la pena que, sumàriament, donem un ràpid cop d'ull sobre l'evolució d'aquests pobles durant el quart i el tercer mil·lenari abans de Jesucrist, ja que tota progressió en el nostre pas serà condicionada, d'ara endavant, pels reflexos esmorteïts que llurs avenços i moviments projectaran a casa nostra. Egipte porta la batuta, i és natural que sigui així, atès el gran solatge de tradició de què disposa i la facilitat que li proporcionen les seves excel·lents condicions geogràfiques. És el primer poble del món que organitza una gran concentració social, li dona forma política unitària, crea una administració de serveis públics i, com a conseqüència obligada, inicia un expedient que serà, en una forma o altra i per sempre més, la base insubstituïble de tota organització estatal, l'impost. L'acreixement de la producció agrícola deguda a l'explotació d'unes bones terres amb l'arada i a un sistema racional de recs que l'administració anà millorant cada dia, permet de passar del règim d'economia familiar o tribal a un règim estatal dins el qual foren moltes les persones que pogueren viure sense la necessitat atribuladora de produir personalment llur menjar. Aquest sector de població pogué aleshores ésser dedicat a tota altra mena d'activitats. Per això calia l'existència d'un sistema distributiu dels sobrans de producció. A Egipte fou l'Estat qui s'ocupà de recollir aquells sobrans. A través d'un cos d'administració que els xuclava ordenadament dels productors agrícoles i ramaders, els pogué aplicar a les necessitats del seu propi personal i de tot aquell altre que fou dedicat a les més variades empreses i serveis reputats d'utilitat social. Jerarquia política, impost, burocràcia, serveis públics, tot un complex social que neix a Egipte en el quart mil·lenari abans de Jesucrist, sota el signe embrionari del que avui anomenaríem socialisme d'estat. Un tal infantament no aniria pas sense les severes penes i dolors. La història ens ha pogut contar el procés d'altres grans trasbalsos politico-socials soferts per la humanitat, la gestació de l'imperi romà, el pas del feudalisme a l'absolutisme d'estat, per exemple. Quanta desgràcia, quanta tribulació per generacions. No pas menors desgràcies ni tribulacions hagué de comportar aquest primer encaixonament humà dintre una sistematització jerarquitzada. Però després de la crisi de dolor ve el floriment. Si la historiografia no ens pot informar de les fases doloroses de tot aquest procés de formació del primer gran estat humà, en canvi ens permet de constatar molts dels seus feliços resultats. El primer, el naixement d'ella mateixa, quan s'acaba el mil·lenari, pels vols del 3000 abans de Jesucrist, la historiografia fa la seva aparició sobre la Terra. L'home egipci ha après mentrestant de comptar el temps, ha establert el calendari, altrament ja sap descriure, pot fixar els fets per un record perenne. Cronologia, testimoni escrit, els dos perns bàsics de la historiografia. Els historiadors moderns discuteixen sovint sobre la prioritat cronològica de la civilització egípcia o bé de la mesopotàmica. Els espectadors no massa tècnics, com som nosaltres, la qüestió ens sembla resolta a favor de la primera. De tota manera, ja que ens ocupem de l'Orient, d'on coses tan importants ens han vingut, cal que diguem algunes paraules d'aquest altre nucli de civilització primitiva que es forma en el curs baix de l'Eufrates i del Tigris. També així, com en el nord d'Àfrica, la relativa secada en les regions altes de l'Anatòlia, l'Armènia,
la media, donar lloc a un moviment de població cap a la zona baixa dels rius. On era factible el regadiu de les plantacions, el fenomen tenia menys intensitat i la migració fou sols parcial. Els emigrants formaven part de la raça que ha estat anomenada muntanyenca o caucàssica, eren de les gens de Caprodó, germans dels que arribaren després a casa nostra. En la gran plana de la desembocadura dels rius, que fou dita la Sumèria, crearen, a mitjan quart mil·lenari, un centre de civilització que té bastants punts de paritat amb l'egípcia quant a les bases de producció, però que en difereix radicalment quant a l'organització. Llauren, reguen, teixeixen, exploten especialment els productes làctics, inicien l'aplicació d'un estri que serà la base de tota la mecànica industrial, la roda. De moment la utilitzen per al transport amb el carro, en la terrisseria amb el torn. També reixen en la creació d'una escriptura, no tan evolucionada com l'egípcia, ja que no passarà de l'estadi de fonètica, l'anomenada cuneiforme, que graven sobre tauletes d'argila. En canvi, no saben, com els egipcis, aconseguir la constitució d'un gran estat, s'organitzen d'una manera fragmentada, a base de petites ciutats, regnes independents, amb les consegüents baralles contínues de veïnatge. Això els portà a sistematitzar la lluita, transformant el combat dispers d'arquers, aquell que havíem vist en les nostres pintures llevantines, en el de grups concentrats, sotmesos a una disciplina de marxa i d'enquadrament, és la falange, armada de llances per a l'atac i d'escuts per a la defensa, on és el primer exèrcit. Ja pels vols de l'any 3000 abans de Jesucrist, podem constatar un nou fenomen de la història humana, el de la migració en gran de poblacions, de la invasió amb ànim de conquesta. Fins ara, els moviments humans, ja ho hem explicat, eren més aviat moviments lents de difusió o, en tot cas, com en els d'Egipte i de Sumèria, moviments de retracció o de concentració, el món era molt ample. La gent no es feia en una gran nosa enlloc, les condicions de vida eren sensiblement iguals en gran part dels llocs. Amb l'evolució soferta durant el quart mil·lenari, la projecció ha variat, s'ha produït un desequilibri entre regions riques de vida fàcil i regions pobres de vida dura. Quan dues regions de diversa condició han estat veïnes, els habitants de la pobra han tendit naturalment a infiltrar-se dins la rica, aquest moviment, ajudat pel fet d'un major contacte social, ha pres caràcter de massa, esdevenint la migració o invasió de pobles. La domesticació d'animals havia tingut dos caires, la ramaderia diguem-ne casolana, lligada a l'agricultura i aferrada com aquesta al precís indret de cultiu, i el pasturatge independent, com a sistema de vida complet, que consisteix en la conducció de ramats a través de comarques naturalment aptes a llur alimentació. Suposa aquest una vida arran darrere les herbes, la vida dels pastors nòmades, que encara avui subsisteix en diversos indrets del món. L'Aràbia fou, des de l'època prehistòrica, el gran país del nomadisme pastoral, on allí tingué el bressol la raça semítica, que durant molts segles anà afaiçonant-se enmig dels seus ramats, llançant sovint explosions expansives que acabaven per engronar-se enmig dels pobles més variats, però conservant sempre, i avui encara, el nucli inicial aferrat a la seva multimil·lenària tradició pastoral. Ara bé, el veïnatge de l'Aràbia pobra i desèrtica amb les regions més riques de l'Orient, i especialment amb la regió més rica de la Sumèria, ocasionà la primera gran explosió semítica, el primer gran moviment d'invasió violenta de pobles que la historiografia pugui constatar. Era pels vols del 3000 quan una branca semítica, els Acadas, envaí la regió nòrdica del Sumer i s'infiltrà enmig dels seus habitants de Cap Rodó, pel mateix temps, aproximadament. Altres branques emigraven cap a Ponent i cap al nord, els cananeus, que ocupaven la Palestina, els fenicis, que s'instaven en la costa mediterrània, els arameus, que prenien possessió de les planes entre el Líban i l'Eufrates. Aquest fet tingué unes conseqüències considerables. El contacte dels acadès, nòmades i primitius, amb la civilització ja avançada de les ciutats sumèries, desvetllà les magnífiques qualitats semítiques dels primers. Amb una gran facultat d'adaptació, que no obsta a la conservació de les seves característiques espirituals de raça, els semites acadès s'apropiaren de pressa tota la cultura sedentària dels sumeris, economia, religió, escriptura, calendari, art, mentre imposaven el seu llenguatge i agençament. Els resultats d'aquesta interferència foren brillants, la cultura mesopotàmica del tercer mil·lenari abans de Jesucrist
sense arribar de bon tros a l'altura de la seva contemporània d'Egipte, fa respecte. Presenta a més una característica sobresortint, entre les habilitats que els semites aprengueren dels sumeris. No fou pas la menor la de la tècnica disciplinada de la guerra, que aquests havien inventat per a les seves baralles casolanes, els semites acadès, però l'aplicaren a finalitats de molta més envergadura, el domini sobre altres pobles. És la iniciació en el món de la idea imperial a base de la violència i la tirania. Sargun, l'antic, i el seu net Naram-Sin, cap a mitjan tercer mil·lenari, no tan sols reixen a dominar tots els petits regnes de l'Entre Rius, sinó que estenent les seves conquestes sobre els pobles que habiten des de les muntanyes de l'Alam fins al Mediterrani. Aquest primer imperi es disgregarà de pressa, la seva durada no allarga gaire més d'un segle, que és el temps que dura el regnat d'aquells dos grans reis. Però el descobriment és fet i l'experiència fructificarà a Orient moltes vegades abans que arribi l'hora de l'Occident amb el gran imperi romà. No és així el lloc adient per explicar en detall el salt formidable d'abans que feu l'Egipte durant el tercer mil·lenari? Recordem que amb les Iyà i Iba dinasties es construeixen les piràmides. S'eleven els grans primer temples del Nil, iniciant la veritable arquitectura. S'estableix una capital a Memfis on s'assenta el Palau Reial voltat de vivendes, d'oficines i de magatzems. L'escultura arriba, en el retrat, a produccions meravelloses, en els relleus de les parets de les mastabes, tombes de nobles i alts funcionaris, ens deixa plasmada una crònica vivent de la vida luxosa i refinada, dels nobles en llurs viles voltades de jardins, de la vida agrícola, ramadera, comercial, artesana, de tota la població. Endevinem el grau d'organització que suposen aquelles colossals construccions, l'especialització, complicada que regeix la vida social i econòmica. Tot això, a Egipte, com la civilització més apagada de la Sumèria, ha estat possible gràcies a l'ús del metall. Coneguts ja l'or i l'aram des del mil·lenari anterior, és en aquest tercer mil·lenari quan se n'espremen les magnífiques possibilitats instrumentals i ornamentals. El metall es converteix en un article de primera necessitat, com la fusta, i egipcis i sumeris i acades els han d'anar a buscar on es trobin. Així s'impulsa el comerç i la navegació marítima. Coneixem les expedicions que des del voltant del 3000 organitzen els egipcis cap al Sinaí, on exploten les riques mines d'Aram, i les altres expedicions, que, una mica més tard, dirigeixen per mar cap al Líban per portar a la fusta, de la qual estan tan mancats, les que fan riu amunt per proporcionar-se l'or de la Núbia i del Sudan. L'art de la navegació, antic ja de milers d'anys en formes rudimentàries, ha progressat i s'ha perfeccionat en les riberes dels rius. Ha estat substituït el tron buidat, de poca capacitat, per la barca feta amb troncs de papirs relligats, la perxa propulsora ha cedit el lloc al rem, i abans del 3000 ja la vela havia fet la seva aparició a Egipte. Com aleshores es construeixen naus de fusta, tot està a punt de llançar-se al mar. De fet, l'adaptació de les naus fluvials al comerç marítim està documentada per l'Egipte a mitjan tercer mil·lenari. Comença el solcar de les proes, del delta cap a la Fenícia, a Xipre, a Creta, illes Egees, mar Roig enllà, el mar es converteix en un camí en lloc d'ésser un obstacle. El tercer mil·lenari abans de Jesucrist ha propulsat molts avenços, cap, però, com aquest, per a la marxa progressiva del món, en trencar del tercer mil·lenari al segon, vols del 2000 abans de Jesucrist, compareixen a l'escena de la història uns nous elements d'importància bàsica. L'expansió indoeuropa, la formació a Creta d'un nucli de civilització mediterrània, la descoberta d'un producte d'aliatge metàl·lic, el bronze. Així com a l'Aràbia s'havia anat formant un poble de pastors de vida nòmada, el semític, del qual hem presenciat la gran força expansiva. Al migdia de Rússia també un altre poble de semblants característiques estava de temps en gestació. És el que coneixem amb el nom de indoeuropeu. Igual que el semític, amb un cert retard cronològic, sentir l'atracció dels centres de millor nivell de vida i anar successivament desprenent-se de grups que irromperen sobre les regions afavorides. La primera avançada d'aquest moviment expansiu és el grup hitita, que envaeix ja, a mitjan tercer mil·lenari, l'Armènia i l'Anatòlia. Aquí havia de formar un imperi potent que durant alguns segles estigué en lluita amb els semites de Babilònia i els camites d'Egipte i arribar a ratziar la primera i enfrontar-se amb els segons en la ratlla nord de la Palestina. Un segon grup, el pròpiament ari,
s'esquillà per llevant del mar Caspi i anà a parar fins a la vall de l'Indus. Un tercer grup, l'Aqueu, travessà el Danubi i, baixant cap a la Tràcia, envià una rama a l'Àsia Menor Occidental saltant els Dardanels, mentre el contingent principal continuava la ruta del migdia cap a la Tessàlia i avall fins a sobreposar-se als civilitzats egeus del Peloponès. Foren aquests migradors indoeuropeus els qui havien d'estendre per tot el món antic l'ús del cavall. Arribaven a tribus senceres amb tota la família i bagatges carregats en carros i pilotant els ramats que eren la base de la seva riquesa, com que no sabien descriure. No ens han deixat notícies de les seves migracions. Un cop instal·lats en les regions suaus i pròsperes ocupades, anaren adaptant-se a la cultura dels pobles envaïts. D'aquesta primera tongada expansiva indoeuropea podem afirmar que, en general, no ocasiona pas, en els primers temps, cap gran avenç en la marxa de la civilització. Els nuclis tradicionals d'Egipte i de Mesopotàmia continuaren essent els capdavanters, tant en l'ordre de l'esperit com en la vida social i econòmica. Un tercer nucli, això no obstant, havia aparegut en l'entremig en el Mediterrani Oriental, era el nucli insular de Creta. Per a nosaltres, els occidentals, aquest nucli té una importància especial perquè representa el primer desplaçament en direcció nostra dels centres propulsors de cultura de l'Orient. L'illa de Creta, des de temps remots i ignorats, era poblada de gent de raça mediterrània, camites, de cara oval, estatura mitjana, pell morena, semblants als libis del nord d'Àfrica, parlaven una llengua que, com la posterior etrusca, continua sent, per a la ciència actual, un misteri. És probable que, a aquesta gent, si haguessin sumat altres contingents menys nombrosos d'aquells muntanyancs de cap rodó que des de les regions altes de sobre l'Eufrates ja hem vist baixar cap a la Sumèria. Tots plegats vivien, llavors del tercer mil·lenari, en l'estadi cultural de l'agricultura i la ramaderia. Per aquest temps, però, com hem dit, havia començat el tràfic marítim dels egipcis, les naus del Nil emprengueren sovint la ruta de Creta i ací portaren l'aram, el forn i el torn dels terrissers. Els models de vasos treballats en pedres dures, l'ús de l'escriptura pictogràfica i més tard fonètica, les idees arquitectòniques i les d'organització política. Els cretans s'asseveren adaptar bé i de pressa a aquestes novetats que els vaixells egipcis els portaven. No fou una recepció passiva, sinó fructificació original i esponerosa. Pels vols de l'any 2000, funciona un regne cretenc que té una capital, Nusos. Durant uns 500 anys, en dues etapes separades per una convulsió sobtada i curta que ho destrossa tot i obliga a aixecar-ho tot de nou, el poble cretenc feu florir una civilització encantadora de gràcia i finor, res de colossalitats, un sentit agut de la decoració, del vestit, de l'agilitat, que avui encara ens deixa admirats. A Nusos, a Istos, a Melià, més tard a Agiatriada, a Tilisos, els reis cretans vestiren uns palaus complicats, espaiosos, al vol de grans patis enquadrats per magatzems, capelles, cambres de tresors i d'arxiu, armaries, fornits de comoditats com banys, conduccions, desguassos, ricament decorats, fent endevinar una vida de luxe i sumptuositat en un ambient pacífic que permet de construir residències camperoles i deixar les ciutats obertes, sense muralla. Era el gran privilegi de la situació insular, però era també un gran perill, perquè quan els pobles continentals, avesats a la vida violenta dels veïnatges, pogueren disposar d'una marina prou desenvolupada, el poble cretenc no tingué l'esma de defensar-se, ja en el segle XV d'abans Jesucrist passà a ser una dependència egípcia i poc més tard els aqueus del Peloponès l'envaeixen i s'acaba per sempre el destí. Uns moments gloriosos, de Creta. Si el desvetllament de Creta fou produït pel contacte egipci, l'esclat de la seva civilització anà sempre acomboiat per la relació continuada amb l'avançat país del Nil, aquí, a Egipte, durant tot el segon mil·lenari, llevat d'una curta temporada d'invasió d'uns pobladors forasters, pastors, els hicses, que no sabem pas bé d'on venien i que coincideixen amb l'entrada dels hebreus cridats per Josep, l'antiga civilització de les piràmides, que hem explicat, s'ha anat desenvolupant i aprofundint. A la unitat política concentrada en el faraó, ha succeït una espècie de disgregació feudal. Els nobles que formaven els primers graus de la jerarquia estatal han anat adquirint autoritat, poder i riquesa pròpies. Arredors de cada un d'ells s'ha format un centre de cultura, reflex del que voltava l'antic faraó, i, amb la multiplicitat,
La competència ha esperonat l'avenç. Així es produeix una gran fita d'ascensió espiritual al món, apareix la literatura amb contes de viatges i aventures, amb els drames religiosos sobre Osiris, amb diàlegs i cants, amb els himnes, àduc amb il·lustracions explicatives. La ciència comença el seu camí vacil·lant, hom construeix els instruments astronòmics més primitius, escriu obres de medicina i cirurgia, d'aritmètica, de geometria. Els nobles reuneixen en biblioteques, les primeres biblioteques, els rotlles de papís on queden estampades aquestes noves creacions de l'esperit. Són gens de vida assentada i pròspera, el seu benestar, descarregat de preocupacions materials i econòmiques, els permet de cultivar les zones més delicades de l'ànima humana. En llurs ditirambes murturris fan l'exaltació dels valors morals, de la bondat, de l'esperit de justícia envers el dèbil. La religió s'afina, els déus potents van esdevenint més justos i apareixen les balances, on seran ponderats el bé i el mal dels actes humans. Cap a mig mil·lenari, sempre som en el segon d'abans de Jesucrist, reacció potser contra la invasió dels Xes. El poder torna a prendre unitat. El faraó concentrarà de nou l'autoritat en les seves mans. La capital, que s'ha traslladat riu amunt, a Tebes, pren una importància cabdal, reflex de la nova centralització. No és cap reculada, és un pas més en la via ascensional. La civilització egípcia arriba als dies de la seva plenitud. En l'ordre material i en l'ordre moral és explotada la mil·lenària tradició de progrés. Sorgeixen els grans temples de Karnak i de Luxor, les tombes i els palaus als peus dels penya-segats de l'altra vora del Nil, l'arquitectura, l'escultura, la pintura, l'art del moble, la joieria, elaboren prodigis que tots admirem. Els faraons, que han rebut el cavall i el carro de guerra de l'Àsia, munten uns exèrcits permanents i armen les primeres flotes de guerra, esdevenent conqueridors, i un d'ells, Tutmesi II, ha pogut ésser anomenat el Napoleó egipci. El seu camp d'acció s'estén per l'Àfrica cap a Líbia, la Núbia i el Sudan, pel mar Egeu, per les comarques veïnes de l'Àsia, a la Palestina i Síria. També per a l'Egipte ha arribat l'hora de l'imperi, sinó que en lloc de basar-lo exclusivament en la força, com ho feien els asiàtics, inaugura la modalitat de les enteses a base de protectorats i unions familiars. És una nova concepció política que apareix al món per primera vegada, la diplomàtica, que amb el temps farà molt camí. De la idea de l'imperi protector deriva una altra concepció grandiosa, la d'universalitat. Per uns moments un faraó genial, Akhenaton, pretén imposar-la, destronant els déus nacionals per substituir-los per un déu únic, el sol, comú a tots els homes, déu paternal i bondadós. La suggestió era massa nova i revolucionària perquè es mantingués, caigué de seguida, amb la mort del faraó, estrepitosament, d'això no obstant. Cal assenyalar-la aquí com a mostra de la maduresa intel·lectual a què havien arribat en l'Egipte del segon mil·lenari abans de Jesucrist. Per la mateixa època, l'Àsia Occidental es ressent de la seva condició geogràfica de país amb fronteres obertes. Si Creta és voltada per les aigües i Egipte és en gran part un oasi circumdat per deserts inhabitables, la comarca de l'Eufrates i del Tigris no té cap muralla natural de protecció. Les muntanyes que la coronen pel nord i per l'est, el desert aràbic del sud i de l'oest, són regions poblades des d'antic i que miren amb ulls d'enveja i esperit d'ambició tots els veïnatges pròspers. Una colla de pobles es troben en contacte incessant i allí cal dominar o ésser dominat. Pugen i cauen els imperis sense que cap d'ells aconsegueixi una llarga estabilització. El xoc de les armes és freqüent i allí topen les onades de les poblacions primitives de sumeris, elamites, coseus, amb les semítiques de morites, assiris i arameus, i les indoeuropees d'hitites i de mitanis. Allí té lloc el primer acte del gran combat ari-semític, que ens donarà un segon acte occidental Roma-Cartago i un tercer acte sota les banderes alçades per Mahoma. Quan les armes reposen, el comerç pren el seu lloc en la vida de contacte i de relació, circulen les caravanes en totes direccions. Les tauletes d'argila consignen tractes i més tractes comercials. Les peces de metall, sobretot plata en formes regulars però no encunyada encara, substitueixen el gra i el bestiar com a moneda. Tribus senceres van desplaçant-se d'un lloc a l'altre. La Bíblia ens conserva el record històric de l'èxode del poble hebreu des de la sortida d'Abraham del lloc d'Ur, pels vols de l'any 2000,
fins al definitiu establiment del Regne d'Israel a Jerusalem cap als vols del Nil. Enmig de tot aquest tràfic de lluites i relacions, el fons de civilització sumèria-accada que hem vist florir en el tercer mil·lenari subsisteix. Es completa amb els contactes i, sobretot, es generalitza per l'Àsia Occidental. L'esperit semític sent profundament la preocupació del destí i exposa els grans problemes de l'origen, el fi i la raó de la nostra vida. És el temps de les grans cosmogonies, des, sobretot, el temps de la legislació i la codificació. El rei de Babilònia Hammurabi, vols del 1700, ens ha llegat el primer codi del món, l'original del qual es conserva encara avui en la corresponent estela del Louvre, recollint tradicions legals anteriors. Aquest codi reuneix un conjunt de preceptes civils, mercantils, penals. Serà la norma i la pauta dels codis posteriors, hitita, hebreu, assiri. Hammurabi és un gran rei que, personalment, fa justícia, protegint vídues, orfes i pobres. Dirigeix una perfeccionada màquina administrativa assentada sobre un cos d'intendents als quals tramet per escrit ordres i instruccions, té una noció paternal de la seva missió rectora. És el fundador del gran imperi babilònic, que no tindrà, però, gaire més durada que la que aconsegueix deixar la seva empremta personal. No podem tancar aquest cop d'ull sobre l'evolució de l'Àsia Occidental durant el segon mil·lenari abans de Jesucrist sense fer una referència al més cabdal dels fets esdevinguts al món durant aquella època, l'aparició del Decàleg. Hem al·ludit, abans, a la migració del poble hebreu, que, constituint un petit nucli, fou conduït per Abraham des d'Ur fins a la Palestina, mogudes per la fam, les tribus hebrees s'internaren més tard a Egipte en temps de Josep i els seus germans, d'Egipte, segles enllà, i a fi d'alliberar-les de la terrible condició d'esclavitud en què eren caigudes. Moisès les portà cap al desert restituint-les, un quant temps, a la vida nòmada pastoral dels seus passats. Fou durant aquesta tongada del desert, pels vols del 1200 segons els càlculs més aproximats, que Moisès promulgà, al peu del Sinaí, aquelles taules de la llei per excel·lència, els 10 manaments de la qual, vells de més de 3.000 anys, tenen avui encara i aniran tenint, per sempre, el valor actual d'ésser la norma de vida d'un gran, d'un extens sector del món creient. Una evolució cultural com la que acabem de veure a Creta, a Egipte, a l'Àsia Occidental, durant tot el segon mil·lenari abans de Jesucrist, fou intensament facilitada per la progressiva utilització dels metalls. Ja hem parlat més amunt de la importància cabdal que tingué per a l'ascensió de la cultura dels pobles orientals a partir de l'any 3000 l'extensió de l'ús dels metalls, or i aram, i com de la necessitat de procurar-se'ls derivar al gran moviment comercial que convertia en economia de canvis l'economia tancada de les poblacions primitives, portant així una vida de relació pacífica o violenta, que fou un dels factors més importants en la generalització de la cultura. Ara, a l'entrada del segon mil·lenari, aquest factor metal·lúrgic rep una nova empenta amb la introducció del bronze, descobert de temps l'aliatge d'Aram i estany en les regions del Kurdistan o d'Armènia. És cap al 2000 que arriba a coneixement d'Egipte a través de Mesopotàmia. La duresa del nou metall el converteix en una de les primeres matèries més estimades. N'esdevé tan general la utilització que amb ella queda definitivament closa i enterrada l'edat de la pedra. Ha nascut una nova indústria que prendrà una importància abassegadora. És clar que una situació semblant propulsar encara més el moviment comercial iniciat amb l'ús de l'aram, ara cal cercar l'estany, no massa prodigat per la naturalesa, i, amb l'augment del consum, també es fa necessari buscar i explorar nous afloraments de coure. Les naus i les caravanes comencen un moviment regular al llarg de rutes fixes que aviat seran marcades per factories permanents en els llocs propicis d'etapa, a l'estany i al coure, s'hi ajuntaran, en les càrregues, el bronze ja elaborat, en lingots o en instruments, l'or, la plata, la sal, els cuiros, la llana, els teixits, els cereals, el bestiar i probablement àdhuc els esclaus. Tot plegat suma un volum considerable de productes a transportar que forçosament ha d'exigir l'aplicació d'importants masses humanes. El segon mil·lenari, doncs, veu la humanitat, almenys en els països avançats del Pròxim Orient, dividida ja en sectors d'especialització. No es pot parlar sols de l'home caçador o de l'home agricultor o del pastor, cal afegir el sacerdot, el soldat, el buròcrata, l'industrial, el comerciant, llevat de l'intel·lectual,
no pas inexistent, però molt limitat encara, es pot dir que tots els sectors socials d'avui dia tenen la prefiguració en la humanitat oriental del segon mil·lenari. Ens hem allargat més en totes aquestes explicacions sobre l'evolució humana a les regions d'Orient perquè les creiem d'utilitat per al lector a fi de fixar bé, pel contrast, la situació contemporània arraconada de les nostres poblacions occidentals i, altrament, valorar el significat que tenen les noves vies de comunicació que van a establir-se entre el Mediterrani Oriental i les costes peninsulars. L'Occident, mentre totes aquelles brillants transformacions anaven florint al fons oriental del Mediterrani, era un país adormit que no innovava res. D'aquell gloriós esclat que mil·lenars d'anys enrere havia produït els arts franco-cantàbric i llevantí, col·locant a la península Ibèrica al capdavant de la humanitat, no en queda ni el record. Unes degeneracions esquemàtiques, pobres i sense solta, per l'estil d'algunes que avui se'n serveixen com una gran novetat, l'aparició, per un temps, de les construccions megalítiques, també, en general, rudes i primitives, és tot el llegat que podem presentar enfront de l'Orient esponerós. Els nostres occidentals vegeten simplement amb una agricultura i un pasturatge rudimentaris, i, entre ells, el país català és encara un dels sectors més arraconats i pobre. Per a canviar aquest estat de somnolència occidental caldrà que l'Orient, amb les seves naus inquietes, ens porti la bona nova del seu progrés. Si aquesta bona nova ens hagués hagut d'arribar pels antics camins cançoners que ens havien anat proporcionant les successives etapes d'avanç en l'agricultura i la ramaderia, el procés hauria estat llarguíssim. Però ja hem indicat més amunt com el ritme de la marxa progressiva del món s'havia accelerat. La carrera de velocitat era començada i aniria cada dia rebent noves empentes fins a arribar a la saturació actual, que ens fa rodar el cap a nosaltres mateixos. Parlem ara dels inicis d'aquesta carrera, de les primeres arribades a casa nostra d'unes naus passavolants portadores de les grans novetats d'altres països. Com tots els inicis, aquests també són voltats de la més gran imprecisió. Hi ha una època, precisament aquesta del segon mil·lenari abans de Jesucrist del qual hem esbossat, per a l'Orient, una mica la història, que, no pas per les notícies directes que en tinguem, que ens manquen completament, sinó pels indicis i les deixalles arqueològiques que ens n'han estat transmeses, ha d'ésser forçosament el temps durant el qual s'establiren els primers contactes directes marítims entre l'Orient i les nostres terres peninsulars. Pels vols de l'any 2000, hem dit abans, el moviment marítim en el racó oriental del Mediterrani era important. A Creta s'havia desvetllat. Amb l'intercanvi egipci, un nucli de civilització característic. Però així com per a l'Egipte el comerç nàutic era sols un aspecte secundari de la seva vida econòmica, ja que la riquesa del seu sol i les comunicacions terrestres cap a l'Àsia i Àfrica avall li donaven una base prou ferma de nodriment, a Creta, reduïda d'extensió i voltada pel mar, era impossible una vida intensa i complicada sense ajudar-se d'un comerç marítim també intens i seguit, cal comptar que Cnossos, la gran capital de l'illa, arriba a tenir, segons càlculs ponderats, algunes desenes de milers d'habitants i que és la primera gran ciutat mediterrània. El poble cretenc hagué, doncs, d'ésser fatalment un poble navegant, la seva expansió comercial marítima irradià per tots cantons, Egipte, Xipre, Àsia Menor, Sicília. Arribats a Sicília, s'obria a les proes dels vaixells cretencs l'ample zona del Mediterrani Occidental, no pas com a viatgers regulars, sinó com a escapades esporàdiques de mariners aventurers. Hem de figurar-nos els de les primeres naus que seguint les costes d'Itàlia, de la Ligúria i de Provença, deixaren senyals del seu pas en els volants de Marsella, i les altres naus que, saltant entre illes, les portaren a Sardenya, a Menorca i a Mallorca. Per més que cap record precís no hagi quedat d'un contacte amb les costes ibèriques de Llevant, és de presumir que també hi devien arribar a través de Mallorca, a Eivissa i al cap de la nau. Precisament aquí es posa un problema molt important, la solució del qual encara està voltada de misteri, i és el de l'arribada de la metal·lúrgia a la nostra península. El temps que transcorre des del floriment d'aquesta indústria a Egipte i Creta fins a implantar-se en el nostre país és relativament tan curt que sols la via marítima d'introducció el pot explicar. Per aquest temps, en l'àrea de les províncies d'Almeria, Múrcia, Alacant, existeixen una sèrie de poblets que ja no tenen res a veure amb les antigues aglomeracions de cabanes que hem trobat a la península en èpoques anteriors.
Es tracta ara de veritables pobles en el sentit que donem avui a aquest mot, situats sobre altures naturals propícies a la defensa i que, circumdats per una muralla protectora, contenent una sèrie de cases aixecades amb parets de pedra petita i fang, en fileres irregulars, i cobertes amb un teixit de rames i canyes lligades amb espart i terra barrejada. Aquests pobles edifiquen, a redós del seu circuit, torres o acròpolis com a reducte per als moments de més perill, i s'asseguren el proveïment de l'aigua amb basses o cisternes. Enterren en l'interior de les habitacions o bé en camps cementiris, dins de cistes voltades de lloses, o d'urnes ceràmiques, amb els cossos sempre arrupits. Més petits o més grans, la seva població podem calcular que oscil·la entre els 200 i els 600 habitants. Dintre l'utillatge que en les seves tombes ha pogut ésser descobert, abunden els objectes de metall, coure, plata, or i bronze. La proporció entre el coure i el bronze és de 2/3 per al primer, d'un terç per al segon. Ens trobem, doncs, amb un salt formidable en comparació dels temps anteriors de l'utillatge lític. Som en plena metal·lúrgia. Els prehistoriadors que han estudiat les èpoques del metall en la nostra península no han pogut posar en clar, per ara, el procés d'utilització successiva en ella dels diversos metalls. Sembla que cal donar una prioritat a l'or i a la plata, després al coure i finalment a l'aliatge del bronze. Àdhuc han discutit si aquestes utilitzacions tenien un origen autòcton o bé eren producte d'importació. I, en aquest cas, si el coure i l'aliatge del bronze havien estat importats contemporàniament o bé en etapes successives més o menys allunyades. A nosaltres, per simple intuïció, ens sembla que tota la metal·lúrgia fou importada en el nostre país, que ho fou per via marítima i que precisament aquest fet va lligat amb l'expansió naviliera del nucli cretenc, la formació del qual hem descrit ací damunt. Així opinem que, ja pels vols de l'any 2000, les naus Àegees començaren a abordar les costes del sud-est peninsular, no directament, perquè la navegació primitiva no es gosà apartar de les costes, mancada com es trobava de bons elements d'orientació, sinó saltant per la cadena d'illes, Sicília, Sardenya, Balears, o bé seguint les costes d'Àfrica des de Malta i Tunis. Com segueix les d'Itàlia per arribar-se a Provença o també hi salta per Sardenya i Còrsega? La procedència marítima Àegea explicaria l'exigüitat de l'interval que sembla observar-se a casa nostra entre l'ús del coure sol i el de l'aliatge del bronze. Puix que aquest darrer fa precisament la seva aparició a Creta pel mateix temps en què nosaltres suposem que arribaven els vaixells d'aquest país a les nostres costes. Altrament, la inquietud de les naus Àegees que les portà a expansionar-se per camps desconeguts és esperonada per la fretura dels metalls i molt especialment per la de l'estany, quan el bronze va esdevenint la primera matèria més apreciada. D'Aram, se'n trobava relativament bastant, una més de les muntanyes de l'Àsia Occidental, el Sinaí, l'illa de Xipre. N'eren per a l'Orient uns bons proveïdors, però els jaciments d'estany són més rars. Per què al centre d'Europa, a l'Argevirge, n'hi havia un d'important? Allí es formà un nucli potent de metal·lúrgia que irradià, cap a mig segon mil·lenari, els seus productes per tot el continent. Els jaciments descoberts a l'Occident ho foren a Toscana, a Galícia i, molt especialment, els de Cornolla, al sud-oest d'Anglaterra. La seva descoberta hagué d'obeir a un previ coneixement de la utilitat que portaven i, per tant, pressuposava el coneixement de la tècnica metal·lúrgica. Aleshores, el procés de la relació marítima entre l'Orient Mediterrani i les costes peninsulars podem, doncs, figurar-nos-la així, alguna nau Àegea vagant, aventurera. Arriba a la costa sud-est d'Ibèria després de saltar l'escala de les illes. Per ella, els indígenes reben el coneixement del metall i se'ls desvetlla l'interès per aquest nou i preciós element de vida. De conèixer-lo a cercar-lo no hi ha més pas que el desig de possessió. El caçador es converteix en prospector. Afortunadament, la regió és rica en jaciments metal·lífers i l'èxit no es fa esperar. Fet el primer pas, la funció d'estendre'l és només una qüestió de temps. Els resultats de la prospecció aniran dibuixant, primer la línia horitzontal que des de la regió murciana s'estén cap al vessant del Guadalquivir i fins al sud de Portugal. Després la vertical que puja amunt fins a Galícia i fa un colze a llevant per internar-se a Astúries. S'hauran creat, doncs, uns centres de producció metal·lífera que no sols constituiran focus de progrés local, sinó que aniran radiant-lo pels voltants. Més encara,
La riquesa del metall haurà estat un esquer per a propulsar el moviment marítim amb noves visites més freqüents dels navegants orientals? Que, si per una part hauran xuclat el preciós producte, hi ha indicis que l'exportació de plata tingué, ja en aquest temps, una certa importància. De l'altra devien empeltar, ni que fos amb el sol contacte, un reflex dels avanços que la civilització anava fent en llur país d'origen. La civilització cretenca, però, caigué, no se sap ben bé com, pels vols del 1400, n'en foren els hereus aquells aqueus que, provinents del centre indoeuropeu del sud de Rússia, havien ocupat la Grècia continental al trencall del tercer al segon mil·lenari abans de Jesucrist. Cap al 1700 havien bastit una civilització empeltada sobre les extensions de la cretenca en el Peloponès, els exponents més brillants de la qual eren els palaus i les acròpolis de Micenes i Tirín. Per això ha estat anomenada civilització micènica. A les naus cretenques hagueren de succeir les naus micèniques. La seva gran zona d'operacions fou el mar Egeu amb les costes de l'Àsia Menor, el sud d'Itàlia, les costes de l'Adriàtic, Sicília. Però és versemblant que també degueren fer escapades fins al nostre occident. De tota manera, aviat s'endevinarà a la península una suspensió, com si s'hagués trencat el cordó umbilical que l'havia unit als centres propulsors de l'Orient. Aquest cordó ja no es tornaria a establir fins segles després, a l'entrada del nou mil·lenari, amb les expedicions fenícies. De tota manera, l'empenta de progrés ja ha estat donada. A Andalusia es gestarà un estat indígena, Tartessus, més tard Tordetània, que proporcionarà a la regió, d'ara endavant i per mil·lenaris, una posició privilegiada en l'aspecte cultural sobre la resta de la península. Serà el país de la superior civilització peninsular i sovint esdevindrà un focus d'irradiació de progrés per al veïnatge. Però cal acceptar que aquell progrés que comunicaren al migdia als navegants orientals cercadors dels metalls peninsulars comportà la seva contrapartida, que consistia en l'espoliació violenta i el seu seguici natural de la guerra. El canvi d'emplaçament dels poblets, que de les planes se'n pugen als tossals, llur nova estructura apinyada i emmurallada, de caràcter netament defensiu, prenen en aquell sentit un ple significat. S'ha passat d'un clima de pau relativa a un clima de violència. Els metalls no s'han pas obtingut a les bones. Altrament, la violència és una malaltia encomanadissa. Si ha pogut començar per la possessió dels metalls, s'haurà estès aviat a l'apropiació de les reserves de viandes, dels ramats. Un ambient favorable a la rampinya, al lladronici, s'anirà fent endèmic sobre el país, i amb ell un canvi en la mentalitat i en el to de vida, ben expressats per la nova figura de l'habitatge. És un ambient que, amb el temps i l'ajut de noves circumstàncies, s'estendrà per tot l'àmbit peninsular, donant-li una nova fesomia guerrera. Caldran més de 1000 anys i la consolidació de l'imperi romà perquè el país retornés a un clima de pau. No fora pas estrany que, a la formació d'aquell ambient hi hagués contribuït molt l'existència d'un estat fort i actiu com Tartessus, dintre mateix de la península. Pel que fa particularment a les terres que han d'ésser més de 2000 anys més tard Catalunya, pobres de jaciments metal·lífers, només a Riner, prop de Solsona, ha estat assenyalada una petita explotació d'aram que encara pot datar de temps posteriors. Tot aquest segon mil·lenari és d'encalmament, la vida agrícola dels pagesos, la muntanyanca dels pastors, van prolongant-se en les mateixes formes abans descrites, sense que, per les mostres que se n'han conservat, es noti altra diferència que l'aparició d'alguns útils de metall, de caràcter ornamental. Producte escàs i llunyà de la irradiació dels centres metal·lúrgics del sud-est peninsular. No hi ha cap rastre que, per aquest temps, les naus orientals s'arribessin a les nostres costes, on, com dèiem, no tenien res de profit. El nostre país, els efectes del progrés, no compta en el segon mil·lenari abans de Jesucrist, sense metalls. Agrícolament no massa afavorit, les planes hortícoles actuals havien d'ésser encara aiguamolls, no pogué fer sinó vegetar. Calia esperar les injeccions d'activitat que li havien de proporcionar les pressions de poblament, de contactes comercials i guerrers, que omplirien els segles del mil·lenari anterior a la vinguda de Jesucrist per a desvetllar-se. Capítol 3. Les grans colonitzacions del darrer mil·lenari abans de Jesucrist. La nova onada indoeuropea i l'espargiment dels pobles de mar orientals. L'assentament dels indoeuropeus a Catalunya, després a l'Occident peninsular. La colonització grega a Catalunya. Els cartaginesos al migdia peninsular,
el pas d'Aníbal per Catalunya. El poble dit ibèric. L'ocupació militar romana. La lluita de romans i cartaginesos. La resistència indígena catalana. Tarragona, base de la penetració romana a Espanya endins. Les baralles civils romanes en territori peninsular. 1.200 anys abans de Jesucrist, es produeix a l'Orient Mediterrani una gran convulsió que afecta totes les regions litorals d'aquell sector i que està destinada a conseqüències transcendentals en el progrés humà i a repercussions d'envergadura en la nostra península. La causa inicial del gran trontoll és deguda a la segona explosió de l'important grup ari del sud de Rússia, que llença arreu invasions de les seves tribus. Aquestes baixen pels Balcans i mentre unes d'elles, les que seran dites Frígies i Armènies, salten l'Hel·lespont i van a destruir l'imperi hitita endins de l'Àsia Menor, altres, les dòriques, ocupen tota la península helènica alhora que unes terceres ocupen la itàlica. Són gent bel·licosa i d'una cultura molt endarrerida. La seva entrada és violenta i destructora. La civilització micènica desapareix, es perd l'ús de l'escriptura, la nova llengua dels invasors s'imposa sobre el país i amb ella el barbarisme dels nouvinguts. Bona part dels antics habitants de Grècia i Creta busquen en la fugida la seva salvació, temptejant les costes de tot el litoral oriental mediterrani, des d'Egipte fins als Dardanels. A Egipte la reacció enèrgica de Ramsès I hi evita en definitiva llur assalt, però l'imperi rep un cop tan fort, amb tot el desballestament produït, que és en aquests moments que comença la seva llarga decadència. A les costes de Palestina els fugitius tenen més sort i aconsegueixen posar-hi el peu. Són els filisteus, que donaran nom a la regió i que de totes maneres tindran una vida dura per la lluita amb els hebreus nou arribats del desert després de la fugida d'Egipte. A l'Àsia Menor donaran lloc a la cèlebre guerra de Troia i, si bé sortiran triomfants d'aquest episodi els invasors, en conjunt els trasbalsos interiors que segueixen a la destrucció de l'imperi hitita llançaran a l'aigua molts dels ocupants del litoral. Hi ha, durant llarg temps, una població flotant que creua els mars d'Orient i malviu de la pirateria, mentre busca un assentament més estable que el que li poden oferir aquelles remogudes costes. Els historiadors, manllevant aquesta vegada l'expressió als egipcis, han anomenat aquells migradors marítims els pobles del mar. En definitiva, la solució per a ells serà una esquillada cap a l'Occident, aleshores aniran arribant a les illes del Mediterrani Occidental i a les costes d'Itàlia aquestes noves poblacions, que en el seu cas s'imposaran sobre els antics habitants del país, els etruscos, que posaran el peu a la Toscana, els sards desembarcats a Sardenya, els sículs, que ocuparan l'illa de Sicília, els balears les de Mallorca i de Menorca. Als vols del mar Tirrè i del Baleàric s'assentarà una civilització, derivació llunyana i aigualida pel llarg sojorn en les mars. D'aquella antiga civilització egea que havia mort en el caos de la gran convulsió, és el temps de les noragues de Sardenya, dels pobles murallats de les Balears amb els seus talaiots i les navetes. Mentre a l'Orient el temporal va cessant i el nou poblament ari va assentant-se, apareixen els indicis d'una nova etapa de civilització. El poble fenici, semítics que de llarg temps hem vist establerts en les estretes costes síries entre el Líban i la mar, hereta dels cretans i dels aqueus destruïts la gran vocació marítima, i, posant-la al servei de l'esperit comercial que per raça i tradició porta infós en la sang, es llença de ple, ara que ni l'Egipte decadent no li pot fer ombra, el monopoli de les mars. Els rústecs pagesos d'Uris que de relativament poc temps ocupaven la Grècia després de destruir la civilització cretomicènica, hagueren de rebre els inicis d'una nova civilització dels comerciants fenicis. Ells foren els qui els portaren la moda del vestir i els teixits colorats de llana, els qui els ensinistraren en un art decoratiu, barreja d'elements egipcis i mesopotàmics, els qui els ensenyaren els oficis manuals i llur tècnica, els qui, per fi, els transmetaren l'alfabet. Els nous grecs, els grecs per antonomàsia, foren uns bons deixebles, una mica calmosos en començar, però que, un cop presa l'empenta, farien fructificar les lliçons rebudes i superarien en definitiva el seu mestre. Mentre que el poble fenici no passà mai d'ésser un transformador i divulgador de productes aliens, econòmics i culturals, el poble grec esdevindria en pocs segles el gran poble creador que informaria una de les etapes de més alta civilització de la humanitat. Són aquests dos pobles, el fenici i després el grec,
els que veurem de seguida reprendre el contacte interromput amb la nostra península. Un contacte no pas esporàdic, com el de les naus espassavolants, que només eventualment recalaven per les nostres costes meridionals, sinó amb intent de permanència, establint factories i mercats, organitzant rutes regulars i lluitant per assegurar-se zones d'influència i explotació. Els fenicis foren els primers. Els historiadors grecs es fan eco de tradicions borrusses que porten a la conclusió que, ja abans de la fundació de Cadis, els fenicis, seguint les costes de la Líbia, havien arribat a establir un comerç amb el migdia peninsular, aquell que en altre temps havia rebut ja el contacte dels egeus, que s'emportaven la plata per col·locar-la en els mercats d'Orient. Fou pel contacte fenici que aquest migdia anà participant, amb més o menys decalatge, dels avenços de la civilització de l'Orient. Una mica abans del 1000, anterior a Jesucrist, la fundació de Cadis pels dits fenicis havia suposat la implantació d'un centre que irradiaria la superior cultura oriental amb caràcter permanent. Pels vols del 950, les grosses naus orientals fan de cordó umbilical entre Andalusia i les corts d'Iramatir, de Salomó a Israel. El camí normal de comunicació al llarg de les costes d'Àfrica va afermant-se i, sobretot, obté una consolidació definitiva quan, el 814 abans de Jesucrist, els fenicis funden Cartago i quan després posen el peu a Sicília. És gràcies a aquestes fundacions que la caiguda del centre fenici de Tir al 670 no suposaria cap trencament definitiu en els contactes mediterranis, perquè Cartago podrà prendre el seu lloc. Vers el 650, els cartaginesos s'estableixen ja a Eivissa, veurem en un dels aparts següents com no tardaran gaire a saltar sobre la península. El contacte fenici, de caràcter no pas esporàdic, sinó seguit, i, sobretot, el seu caient purament comercial, aliè a l'esperit de conquesta, hagué d'estimular la transformació de la vida indígena en la regió meridional peninsular. La major valoració dels metalls donà un nou al·licient a la seva prospecció i explotació. Així prendrien nova empenta les concentracions humanes en les zones productores d'Andalusia i la consegüent complicació social que comporta una riquesa minera i el seu comerç. Ja hem vist com a causa del favorable coixí representat per l'avançada cultura dels dòlmens, amb una agricultura ben desenrotllada i amb tots els progressos desvetllats llavors d'alargar, per les visites de les naus egees, s'havia dibuixat el nucli polític important del qual els historiadors antics ens han transmès els records sota el nom de Tartessos. Nucli assentat aproximadament sobre l'Andalusia actual i la regió murciana, del qual, però, desconeixem les precisions que ens podrien permetre tenir idees més concretes sobre la seva contextura i evolució. Com sigui, aquest estat tartessi, en les seves topades i relacions amb els colonitzadors fenicis, hagué d'aprendre, mentre pogués subsistir, o sigui fins cap a la meitat del darrer mil·lenari, una importància cultural considerable que per força havia d'irradiar, mercès als contactes i a les infiltracions de veïnatge, sobretot al Llevant peninsular. Sembla que en ell, en l'estat tartessi, hem de veure un dels focus d'influència que determinarien la manera d'ésser del poble que habitava les nostres terres. Perquè el que és clar és que les naus egees en un primer període i les fenícies en aquesta segona etapa que acabem de descriure tocaren poc a les nostres costes catalanes. Les influències culturals que portaren a la península es limitaren al migdia, i fou per l'intermedi d'aquest migdia, en tot cas, que es feren sentir a casa nostra. Directament, els nostres avantpassats havien de rebre les influències forasteres, més o menys orientals, per altres camins, el primer dels quals seria l'arribada dels indoeuropeus. Acabem de consignar com, en la segona expansió, aquest poble ari havia tramès unes allaus cap a l'Àsia Menor, unes altres cap a Grècia, unes terceres cap a Itàlia. Ara bé, una part del nucli bàsic s'havia esquillat cap a l'Europa central i, d'aquest nucli ens n'havia d'arribar una primera onada a nosaltres. Els erudits prehistoriadors convenen bastant que fou pels vols del segle VIII abans de Jesucrist que, procedents de Suïssa, on acampaven entre els caps fluvials del Rin i del Roine, arribaren als Pirineus, i els saltaren pels colls empordanesos unes bandes indoeuropees que s'havien d'estendre sobretot per les planes, les altes i les baixes, del territori comprès entre el mar, l'Ebre i el Cinca. Es tractava d'unes poblacions que venien a colles, homes, dones i criatures, portant amb elles tota la impedimenta de l'haver moble familiar, àduc, sembla, el bestiar,
haurien renovat la cabanya del vacum indígena amb una nova espècie. Si l'arribada fou relativament conjunta, o si ho fou en onades successives, ho ignorem, com ignorem tantes altres coses, per exemple el pes demogràfic que representaven, en absolut o en relació als indígenes que ja habitaven el país. Del que tenim una convicció que apareix ben fonamentada és que es tractava d'un nou poblament numèricament important, d'un altre assentament de població damunt els pagesos orientals. És a dir, que, com que hem suposat que aquests representaven la població bàsica del país i que, per tant, eren els indígenes pròpiament avantpassats nostres, ara cal sumar-hi aquests nous elements, que també hauran d'ésser, com aquells, tinguts com a propis avantpassats dels catalans. Que uns i altres es barrejaren és cosa natural de pensar, per més que quedi en l'aire el temps que es necessita per a fer-ho, amb qui no sembla que hi hagués barreja, o en tot cas degué ésser mínima, és amb el sector dels pastors muntanyencs. Hi ha dos aspectes històrics que convindria molt d'aclarir per a poder resoldre tots aquests problemes que comporta el poblament del nostre país, el de la llengua i de la forma dels enterraments. En el cas que tractem, sabem dues coses del cert, que els nouvinguts usaven un parlar i un enterrar diferents dels del país. En raonaven en una llengua indoeuropea, la dita precèltica o serotràptica, com prefereix Coromines, ben diversa de la que usaven els antics pagesos, el substrat mediterrani, que se sospita que fos d'arrel caucàssica, i la dels pastors muntanyans de tipus bascoide. Fins a quin punt es feu la convivència de llenguatge amb els antics pagesos, si les dues llengües es conservaren en ús, o bé l'una ofegà l'altra, i, en aquest cas, quina fou la predominant, no ho sabem, i és difícil que es pugui aclarir mai gaire, ni amb l'auxili dels estudis de toponímia, puix que es tracta de regions on canvià molt el dibuix de poblament del paisatge en temps de la pau romana, i el llatí feu aleshores sobre elles una escombrada massa general i profunda perquè les supervivències de l'estat anterior puguin donar prou base d'orientació. La que sabem que sortí relativament incòlume fou la llengua bascoide dels pastors muntanyencs, que aquesta sí que aconseguí conservar una forta posició toponímica, però cal pensar que no es veié trepitjada per la indoeuropea, com tampoc no ho fou gaire per la llatina. Vol dir que ni indoeuropeus ni romans no feren una profunda penetració en les regions muntanyenques dels pastors. Quan als enterraments, és sabut que els nouvinguts incineraven en lloc d'inhumat. Precisament els camps d'urnes amb les cendres funeràries és el que ha permès millor als prehistoriadors de copsar la importància del seu poblament per la gran quantitat que n'han trobat. El que crida l'atenció és que després del seu assentament els arqueòlegs ja no troben cossos inhumats. És que els nouvinguts aconseguiren canviar la mentalitat dels antics habitants del país en un aspecte tan aferrat a la tradició com és aquest de l'enterrament? O és una falla de la prospecció arqueològica? Si fos el primer, caldria acceptar que la influència cultural dels nouvinguts sobre els indígenes anteriors fou tan profunda que faria pensar en un canvi radical de la manera d'ésser d'aquests darrers, tirant molt enllà en les elucubracions hipotètiques i tenint present que, com hem dit, l'àrea d'ocupació d'aquests indoeuropeus es limita entre mar, Ebre i Cinca, dibuixant la de la futura Catalunya. Podríem pensar si cal veure-hi una remota causa de l'evolució que temps a venir havia de fer derivar el llatí popular cap al català dintre aquesta àrea precisa, diferenciant-se de les altres evolucions neollatines de Ponent i Tramuntana. És molt arriscat, però, de bastir teories sobre una gent de la qual per cert sabem tan poca cosa, en parlem més aviat per supòsits que per coneixences concretes. La principal d'aquestes són els camps d'urnes descoberts, amb l'utillatge trobat dins elles. Aquest utillatge representa, aducant la ceràmica, una renovació molt important, sobretot amb la presència del ferro, que canviarà a la llarga la instrumentació agrícola del país, inaugurant i fent possible l'ús d'unes eines que es conservarien com a útils per al cultiu fins als temps de la meva infància personal, i algunes fins ara i tot. La localització dels camps d'urnes ens certifica sobre la implantació susdita en les planes, altes i baixes, i l'instrumental esmentat ens permet de deduir que ens trobem davant un poble essencialment agrícola. Ja entra més en els supòsits hipotètics pensar que conjugaven l'agricultura amb la cria casolana del bestiar. Quan es parla de si portaren la vaca dita marinera i de si fou a ells que es deu la gran importància que el porc prengué en el règim alimentari. Un altre supòsit és si foren els introductors de l'arada, almenys és segur que li posaren la rella de ferro que l'havia de convertir,
amb la pala giradora, en una eina verdaderament eficaç per al remenament de la terra. Tot plegat fa que els tinguem per uns terrassans relativament evolucionats i que degarem donar una bona empenta al progrés agrícola de la nostra regió. Gent altrament de pau, les armes que han deixat acostumen a ésser més de caça que de combat. Llàstima que les troballes de restes d'habitació dels vius no hagin guardat proporció amb les dels cementiris dels morts. En la pràctica, bé s'havien de correspondre, però el fet és que, de poblats indoeuropeus, hom n'ha trobats ben pocs. Per aquests pocs es confirma la seva ubicació en terres planes, com els corresponents camps d'urnes, amb cases de planta rectangular, amb els baixos de les parets fets amb pedres, però que a la poca alçada devien ésser continuades amb tàpia i cobertes amb troncs, rames i fang, el terrat multisecular. Es devia tractar de poblets relativament petits, de poques famílies i, pel que sembla, oberts, sense fortificar. Com sigui, els indoeuropeus, i això confirma encara més la barreja amb els indígenes, deixaren restes del seu utillatge característic en un gran nombre de coves de les antigament habitades. Resta saber si es tracta d'un canvi d'habitants en elles, d'una fusió de poblacions o d'una simple recepció de l'utillatge nou pels pagesos antics que les ocupaven. Problema molt important per l'aspecte ètnic o cultural, però molt difícil que pugui ésser resolt si recordem que la general cremació de cadàvers fa impossible de destriar els antics dels nous habitants encara que hi hagués diferències ètniques entre uns i altres. Tot plegat, repetim-ho una vegada més, ens deixa molt penjats en l'aire sobre el que fou, el que representà i les conseqüències que comportà l'arribada dels indoeuropeus a casa nostra. És només la intuïció el que ens inclina a pensar que es tracta d'un fet molt important, transcendental, com ho havia estat per a Grècia i Itàlia, temps abans. L'arribada allí d'uns germans dels nostres nouvinguts, que estem davant la segona capa bàsica en el poblament de Catalunya, tan important almenys com ho pogués ser l'assentament dels gavatxos del segle XVI, així pel nombre relatiu com per la fusió dins els estaments populars del país, no sembla que sigui dubtós. Per què grecs, romans, gots, sarrins, francs, pogueren en certs casos tenir importància per la classe de persones que vingueren i pel pòsit cultural que deixaren. Però numèricament i per la sang pesaren molt poc els efectes ètnics de la població. Els indoeuropeus llançaren una nova onada, que en aquest nou cas són els anomenats celtes, de població sobre la península entre els 600 i els 500 abans de Jesucrist. D'aquesta, nosaltres en reverem sols les espurnes, la gran massa, entrada pels passos occidentals del Pirineu, inundar la Meseta i l'Occident peninsular i arribar fins als extrems de l'Algarve i de Galícia. Possiblement aquesta allau encara fou més important, però no afectà pas directament, repetim, les terres llevantines. Partir la península en dos grans sectors, el meridional i el llevantí, que mantingué la població que grecs i romans havien d'anomenar Ibèrica, i el centre i occident, que conegueren com a Cèltica. No sembla pas desencaminat d'opinar que aquesta partió deixà un pòsit profund que pesaria al llarg dels segles com un factor històric de diferenciació. Ibers i celtes, i, en els llocs de fregadís, celtibers. Ja a la península no calia comptar més que amb el poble bascoide, arraconat a la muntanya pirinenca i els seus estreps. Per a tenir un quadre aproximat de la seva població en el transcurs del mig mil·lenari anterior a la vinguda de Jesucrist. Quan volem apreciar el que fou en realitat i el que representà l'aportació colonial grega a Catalunya dins el primer mil·lenar d'anys abans de Jesucrist, el primer que crida l'atenció és el gran contrast entre la relativa informació que en tenim, especialment a partir de la fundació d'Empúries. Amb el poc que sabem, acabem de veure-ho, d'un fet segurament més important per a nosaltres, com és el de l'assentament indoeuropeu. El contacte grec amb Catalunya és un episodi de la nostra antiga història que ha gaudit d'un renom privilegiat. Ha tingut la sort que el seu coneixement convergissin les fonts historiogràfiques clàssiques i l'arqueologia moderna. Encara prescindint de l'Hora Marítima de Vie, un poema del segle IV després de Jesucrist que més o menys aprofità elements mil anys més antics, sense discriminar-los gaire i armant-hi una gran confusió i, pitjor encara, portant els historiadors moderns a un galimaties que és una mostra de les fantasies a les quals pot conduir l'oblit de la prudència i la ponderació en la interpretació històrica. Les notícies literàries, les d'Estrabó i Titus Livi especialment, ja donaren lloc a les enravenades disquisicions dels erudits de l'XV i Pujades i Marca, per exemple,
i el seu seguici a una tradició constant en les elaboracions de la historiografia posterior. En sumar-se a aquesta treballada informació literària el fet de la moderna prospecció arqueològica del lloc, confirmadora de les notícies històriques, l'esdeveniment obtingué una fama considerable. Marca havia dit que el seu temps a Empúries era un cadàver. Enterrat i tot, la veritat és que sempre deixà aflorar damunt la terra fragments dels seus ossos. A darrers del segle passat, els enginyers forestals que curaven de les plantacions de la costa per a la contenció de les dunes, el senyor Ferrer especialment, iniciaren excavacions amb un cert mètode, però fou a primers del present segle quan els SRS Puig i Cadafalc i Bosch i Gimpera les emprengueren científicament i en gran escala amb resultats brillants i aparatosos. Després han estat continuades pel senyor Almagro, i el fet és que avui està descobert i molt ben agençat l'esquelet d'aquell cadàver colgat del temps d'en Marca. La traça propagandística, que no falta mai al senyor Puig, donà a les ruïnes descobertes d'Empúries una gran popularitat, que fou ben assimilada pel fervorós ambient catalanista de l'època. A darrera hora, l'onada turística n'ha continuat la fama. Potser aquesta fama de les ruïnes, junt amb la seva privilegiada situació geogràfica, la bellesa del paisatge i el seu agradable i espectacular agençament, han ajudat que els historiadors, amb les seves elucubracions, contribuïssin a adjudicar una importància desequilibrada al significat dels grecs en la nostra història. La seva importància real fou en veritat grossa, però no passà de l'impacte i dels empels naturals que havia de proporcionar-nos el contacte d'uns mercaders de cultura molt superior, establerts amb caràcter permanent en uns centres fixos de contractació i que es limitaren a una expansió bàsicament comercial. Perquè una cosa és el to de vida que els comerciants grecs sostingueren entre ells dintre la mateixa ciutat d'Empúries, i del qual són mostra els magnífics exemplars d'escultura atenesa que s'han conservat, i una altra els empels que feren en els indígenes del país. No perquè puguem lluir els noms d'Empúries, Roses, Ullestret. Ens cal figurar-nos que tinguérem arrels ètniques gregues. Precisament les fonts historiogràfiques recalquen el fet de la separació personal que mantingueren en la vida corrent. Però sí que ens contactarem i ens familiaritzarem amb la moneda, amb el trontoll econòmic que suposa el seu ús en l'intercanvi, amb la fina ceràmica decorada, amb altre utillatge de matèries més consumibles que es deu haver perdut, i, si no ens vingué de les terres del migdia peninsular, que és el cas més probable com passà amb l'alfabet, amb el cultiu de la vinya i l'olivera, que en temps més avançats suposaria un canvi molt important en la topografia agrària del nostre paisatge i en la seva economia bàsica. Quan és estudiat el fet de l'activitat colonial grega al nostre país, cal partir de la base que les infiltracions egees que hem assenyalat abans per al migdia peninsular no ens arribaran en tot cas més que, indirectament, prescindint d'uns anteriors possibles i esporàdics contactes de naus gregues a les nostres platges, dels quals és impossible de saber res. El primer assentament grec en terra catalana és el representat per Roses, la Oda dels Antics. Encara sembla ésser un assentament subsidiari occidental, que queda al cap de poc temps deslligat de la pàtria dels fundadors, els Duris de Rodes. Tingué, això no obstant, més força de penetració que no s'ha suposat. Què representen els noms de Roda de Ter, a la plana de Vic, i la Roda de Ribagorça? Maluquer, que s'ha ocupat especialment de la Roda de Roses, opina que fou fundada vers 780 abans de Jesucrist, o sigui poc més tard de les primeres ocupacions gregues al centre d'Itàlia i encara abans de les de Sicília. Fou feta per unes naus escàpules de les flotes que anaven temptejant llocs propicis d'assentament en les costes del Mediterrani Occidental. De totes maneres, o de quedar com a arraconada al lluny i perdé la continuïtat de contacte originari, fins a caure uns quants segles més tard sota la fèrula de la brillant Empúries. Oda ens deixà, com a propi record, unes monedes de la seva bona època de prosperitat. El nom de Roses i de Sant Pere de Rodes, i potser els de les Rodes sobredites, i per molt temps el gran interrogant de la seva exacta ubicació, com Tartessos. L'interrogant continua per a Tartessos. En canvi, ara Maluquer i Oliva han pogut trobar a la ciutadella de Roses el lloc precís d'assentament, on caldria continuar les excavacions començades per satisfer la nostra curiositat històrica. Amb tot, la verdaderament important colonització grega a casa nostra és la d'Empúries. Ara ja no es tracta dels Duris, sinó dels Junis de Focea, i no pas vinguts directament,
sinó a través del centre marsellès. Marsella hauria estat fundada vers els 600 abans de Jesucrist i una vintena d'anys més tard la vella Empúries, la Paleàpolis, assentada damunt el puig de l'actual Sant Martí. Ben entès que es tracta sempre, aleshores i després, d'una factoria purament comercial, d'una mena de ciutat-botiga tancada, no pas d'un poblament expansiu com fou el cas per a Sicília i la Magna Grècia italianes. Aviat la botiga-magatzem es feu petita, perquè el seu comerç devia créixer. Calgué fundar una nova ciutat més esbarjosa a la veïna plana, arranjar-hi un port. La Neàpolis és la ciutat que ens descriuen els clàssics, la que les excavacions treuen a flor, encara que modernitzada. Les muralles que ara veiem i moltes de les parets que suren damunt el sol podrien ésser antigues però podrien també pertànyer, sembla, a l'època hel·lenística, al segle III. L'aixecament d'aquesta Neàpolis, que suposa un gran eixamplament en comparació del nucli primitiu, ha donat lloc a diverses interpretacions històriques. Bon exemple de la funció imaginativa que se sol aplicar als fets passats quan hom els vol explicar a base de molt reduïdes i encara no massa segures fonts d'informació. Bosch i Gimpera, García Bellido i Serra i Ràfols han lligat l'aparició, o almenys la inflació de la Neàpolis, amb una batalla marítima molt bombejada que tingué lloc davant la colònia grega de l'Àlia, a la costa corsa. Allí, el 535, les flotes aliades de cartaginesos i etruscos destruiren una esquadra grega, i amb ella haurien també destruït, segons l'opinió d'aquells autors, la potència grega al fons del Mediterrani, tant al golf del Lleó com a les costes del migdia peninsular. Només s'haurien salvat la colònia de Marsella i les seves extensions, Empúries sobretot. Aquestes ciutats encara haurien vist ampliada la població pels grecs fugitius de Còrsega, i d'aquí dependria la fundació o ampliació de la Neàpolis. Però la batalla hauria comportat el trencament de les relacions directes Marsella-Empúries amb Grècia. El camí quedaria bloquejat a la vegada pels etruscos enfront de la Itàlia central i pels cartaginesos entre la Meridional i l'Àfrica. Tot seguit vindrien el domini cartaginès a Tartèsia, amb la decadència d'aquest regne i les cèlebres guerres sicilianes entre grecs i cartaginesos. Les factories gregues dels vols del Golf de Lleó haurien manat una vida independent i aïllada fins a caure sota la influència romana. Tota aquesta formulació té l'aparença d'una construcció molt ben estructurada i no és estrany que hagi fet molta forrolla i hagi estat durant molt temps generalment admesa pels historiadors. Era una solució que semblava que resolia molts problemes, entre ells l'inflament, si no la creació, de la Neàpolis, àdhuc la decadència posterior de Marsella. Ara, però, ha vingut Tarradell, i Serra i Ràfols opina igual, a fer la trontollà suscitant un nou problema que quedava en l'aire, el de la proliferació de la ceràmica atenesa, per aquest temps, a Empúries mateix i a tota la llarga zona litoral d'influència del seu comerç. Cap al 525 la importació d'aquesta ceràmica ja és important i assoleix el seu màxim vers als 500. Això suposa un comerç molt actiu d'Empúries amb Atenes, fos directament, fos per l'intermedi sicilià, de tota manera, d'una o altra forma. Contradiu en la seva base la idea que amb la batalla de l'Àlia s'hagués alçat una barrera d'incomunicació entre Grècia i Empúries. Tampoc no s'entendia gaire la supervivència brillant d'Empúries amb el règim d'aïllament que hauria fet suposar l'acceptació d'aquella idea. Tarradell en conclou que la importància de la batalla de l'Àlia ha estat sobrevalorada. En sembla, diu, que, en general, les conseqüències de la topada de l'Àlia han estat més aviat exagerades. Pensaríem que no cal donar-li més valor que el d'un fet local. Convé, afegeix, no confondre aquestes batalles amb allò que han pogut representar altres batalles d'aparença externa semblant en èpoques més modernes. Els efectius de vaixells i d'homes que entraven en joc eren tan petits en comparació de la immensitat dels espais de mar i de terra. Hi ha per sobre de tot el fet anotat de la proliferació de la ceràmica atenesa, de la qual la cronologia sembla molt assegurada, a casa nostra per aquell temps. I això inclinaria a pensar que precisament aleshores el comerç grec rep una forta empenta. No fou pas aquesta empenta, i no una immigració dels fugitius de Còrsega, el que donà lloc a la inflació de la Neàpolis empuritana. Pel mateix temps sembla que Empúries es deslliura bastant de la tutoria marsellesa, que passa una època molt activa en el seu comerç amb els indígenes, ho demostren l'erecció de la ciutat bessona d'Índica, de la factoria certa d'Ullestret, de les possibles de Tarragona,
Guíxols, Portvendres, del patronatge sobre l'antiga Oda. Activitat que s'havia de prolongar esplendorosa molt temps si les muralles ciutadanes que avui admirem són, com vol el Magru, de l'època hel·lenística, els vols del 300. Quins pogueren ésser els resultats d'aquesta activitat sobre el món indígena circumdant? De bon entubí els naturals que havia de comportar el contacte produït per un intercanvi seguit entre poblacions d'un fort decalatge cultural. La introducció de l'ús de la moneda, que ja hem anunciat, fou potser el més vistent. Cal pensar en el que aquest ús suposa sobre una vida econòmica regida per la barata de mercaderies, ni que aquestes fossin ja concretades en bestiar, grans o robes. Si els comerciants d'Empúries haguessin introduït també, com a vegades se suposa, la vinya i l'olivera en les terres catalanes, la seva aportació fora aleshores importantíssima. No de bon tros tant si aquests cultius eren ja coneguts, com hem insinuat, a través de les relacions amb el migdia peninsular, i per més que en la pràctica fossin poc estesos, puix que la seva generalització sembla que s'ha d'acreditar als temps de la pau romana. La proliferació de la terrissa atenesa, a més de mostrar-nos la gran extensió de la zona afectada pel comerç empurità, ens fa pensar que molt altre utillatge menys resistent a la usura del temps l'acompanyaria. Teixits, vidres, perfums i altres objectes delicats de luxe, hi ha qui parla de selecció de vins. Es posa tot seguit l'interrogant de quina podria ésser la contrapartida que oferissin els indígenes. Calia que es tractés de productes naturals del país i bastant corrents, puix que l'ús de la vaixella grega prengué gran volada i arribà fins als elements de la mitjania social. La profusió de restes que n'ha quedat demostra que no fou pas d'ús exclusiu a les altes classes dels manants. Aleshores cal pensar en cereals, en pells, en mels, en sal, potser en fustes escollides. Aquí cal excloure els metalls, per llur escassesa natural en el país, com no fossin petites restes d'argent. Una mercaderia que podien oferir els indígenes, de la qual els historiadors només han fet lleugera menció i que és possible que adquirís una gran importància. Fou la dels esclaus, vendre homes, grans i xics, i sobretot dones, és una pràctica que podia convenir molt a un país que, a judicar pel nombre de soldats que proporcionaren després a cartaginesos i romans, semblaria densament poblat o, almenys, més poblat del que deurien permetre els elements normals del seu proveïment. Resumint, ètnicament l'aportació grega fou nula o gairebé nula, en canvi, la intercomunicació produïda pel continuat tràfic comercial, per la irradiació i l'exemple vital de centres ciutadans permanents, havia per força de matisar la cultura indígena, sobretot en les zones més properes a aquells centres i a través dels elements que sostenien personalment aquell tràfic. Però d'això a figurar-nos una població indígena costanera hel·lenitzada, en contrast sorprenent amb els pobles ferrents de més endins de la terra, hi va una llarga diferència. S'ha produït, amb la fama d'Empúries i amb l'espectacularitat i el bell agençament de les seves ruïnes, un miratge que ha desfigurat bon tros les realitats, malgrat l'existència i la importància d'aquestes realitats. Per a nosaltres, una cosa representen els grecs, una altra, incomparable, els romans. En tot cas, la presència dels primers facilità l'entrada, àdhuc des d'un punt de vista cultural, dels segons. Quan vers 670 el centre fenici de Tir cau en mans dels assiris de Nabucodonosor, la seva estructura comercial mediterrània va passant a mans dels seus fills, els cartaginesos. Així els substitueixen en el migdia peninsular, així el 654 s'estableixen a Eivissa. De tota manera, igual que els fenicis, s'abstenen d'allargar-se cap als costes de Llevant i, no caldria dir-ho, de les de Catalunya. Directament, doncs, no influiren en la nostra terra, i podríem, per tant, prescindir de comentar llurs eixeres. Si no haguessin estat els contracops que ens pogué ocasionar la seva actuació i l'anècdota, de poca transcendència en si mateixa però curiosa, del pas d'Aníbal amb el seu exèrcit per Catalunya. Una diferència essencial sembla que es pot ullar entre l'actuació dels fenicis a la dels cartaginesos, si els primers usen, en general, procediments pacífics i àdhuc de col·laboració en les seves relacions amb els indígenes. Els segons tendeixen aviat a l'ús de la violència i de la força, els primers foren més aviat simples comerciants. Els segons adquiriren el to de conqueridors. La traducció pràctica de la diferència de caràcters sembla que consistia en el fet que la relació fenícia permete, si no contribuí tot, a la vida i esplendor de l'estat indígena de Tartessús,
mentre que la intervenció cartaginesa produí, a la llarga, la seva destrucció cap a la meitat del mil·lenari anterior a Jesucrist que ara tractem. Potser es deu, en bona part, a la historiografia del temps, de fet en mans de grecs i romans, que visqueren sovint en lluita amb els cartaginesos i que tendeixen a explicar-nos, més que res, les gairebé contínues baralles, però la sensació és que aquests darrers són d'un temperament i viuen en un clima preponderantment militar, no pas per un furor personal. Puix que solen guerrejar amb soldats estrangers, sinó com a organitzadors i directors de guerres. També volen, com els egeus, els grecs i els fenicis, els béns i les produccions d'altri, però prefereixen prendre-les a comprar-les, obtenir-les per la força millor que pel canvi. I, com que són pocs, i per a guanyar, en general, cal que siguin més i més valents que els altres, els cal naturalment ajudar-se de tercers. Així per a ells la mercaderia humana militar esdevé la mercaderia més apreciada, sigui per lleves forçades, sigui molt principalment per mercenaris a sou. Havien de trobar a la península un dipòsit molt important de personal que explotarem tot seguit. El professor García Bellido, que ha fet uns estudis especials d'aquest tema, diu, els vells textos ens diuen que durant 3 segles i mig, de 550 a 200 abans de Jesucrist, milers i milers de soldats hispans recorregaren com a mercenaris tots els principals teatres de la història clàssica d'on sens dubte degaren importar idees i estímuls. L'arqueologia i la història ens fan saber que unes vegades sota els cartaginesos i altres passant-se als grecs es distingiren per totes les terres del Mediterrani, és a dir, a Sardenya i a Sicília, a la Grècia pròpia, a Itàlia i a l'africana Líbia. A Itàlia mateix són sovint esmentats els ibers com constituint una base important de l'exèrcit d'Aníbal, després de la travessia dels Alps. Polibi diu que aquest exèrcit era format per 12.000 libis i 8.000 ibers a la infanteria, més 6.000 cavallers, una part dels quals foren ibers també. Encara 2 anys més tard, a la batalla de Canes, les baixes cartagineses són computades a 4.000 gals i 1.500 entre libis i ibers, la qual cosa suposaria uns 600 dels darrers, és a dir, que formarien un 10% de l'exèrcit, el pes del qual, com era previst, portaven ara els gals del port. Ara bé, 3 observacions molt importants deriven d'aquests fets. Primera, som en els temps en què els cartaginesos dominen el gran fons peninsular i, per tant, a ells cal atribuir la gran captació dels soldats hispànics. Veure'ls lluitar al costat dels grecs es deu al fet d'haver-se empassat de camp durant la lluita, fet bastant corrent. Segona, l'estada d'aquests mercenaris per aquelles terres estranyes, diu encara García Bellido, fou causa suficient per a determinar una sèrie d'influències culturals tan intenses i fructíferes, si no més, que les derivades de l'acció de qualsevulla de les colònies gregues del llevant hispànic. Les riqueses i els objectes que durant aquestes campanyes militars passaren a mans dels mercenaris ibers com a producte de botí i de saqueig havien d'ésser, sens dubte, molt més abundants i valuosos que els adquirits per l'intercanvi o comerç amb els colons o traficants grecs de la costa. Jo no m'atreviria a dir tant, però sí que degueren ésser molt importants les aportacions culturals i materials dels repatriats, i cal pensar que els dits repatriats foren molts, perquè, contra la idea que els historiadors procuren inculcar als lectors i que el públic rep amb molta devoció, els soldats que morien en les batalles que en són comptades eren, en general, molt menys que no se suposa i es diu, els mercenaris anaven a la guerra per guanyar-hi, no pas per deixar-hi la pell, hi havia un risc, com avui li tenen els toreros, però en petita proporció per als voluntaris, un dels qui solien rebre, com sempre, eren els pacífics habitants de les terres per on passaven els exèrcits, que eren saquejades a plaret, o de les ciutats que eren preses. Tercera observació, a les terres catalanes aquesta absorció de combatents fou en tot cas mínima. El mateix García Bellido observa encara, aportaren mercenaris d'Andalusia, Tartessis i Mestiens, de Castella la Nova, Alcades, Carpetans, Uretans i Celtibers, de Castella la Vella, Celtibers, i Portugal, Lusitans. Sembla, afegeix, pel que diu Apià, que Asdrúbal, abans d'anar-se'n cap a Itàlia, reclutar tropes entre la gent del nord peninsular. No és possible d'afirmar si amb el nom divers cal incloure-hi també, cosa que semblaria lògica, els de les costes de Llevant. Però la veritat és que no surt mai citat un grup ètnic d'aquesta zona entre els mercenaris. Els emissaris cartaginesos agafats pels romans a Sagunt, llavors de la seva caiguda,
havien anat a reclutar estipendiaris a Celtibèria i no al mateix Llevant on lluitaven. A Catalunya, doncs, semblaria que ens quedàrem al marge d'aquestes lleves militars i, per tant, de les seves corresponents aportacions culturals, a menys que fos pels naturals contactes i expansions de veïnatge. No és fàcil, però, que ens deslliuréssim del clima bèl·lic i de violència que la presència dels ferrenys cartaginesos devia escampar per tota la península a partir del mig mil·lenari abans de Jesucrist. Viure mitjançant el saqueig i el robatori dels productes del treball aliè pot ésser arriscat, però els ganduls ho troben còmode, i allí on sobra gent i, per tant, cal la competència per a viure. La ganduleria aviat es desborda sobre el treball i esdevé violenta. Els propis cartaginesos, comandant, és veritat, molts soldats peninsulars, a Catalunya no feren sinó passai. I passaren el 218 anant cap a Itàlia llavors de l'anomenada Segona Guerra Púnica. És sabut que, en les competències entre Cartago i Roma, el repartiment dels dominis respectius sobre les illes i les terrafermes de l'Occident Mediterrani es feu a vegades per la guerra, a vegades per tractes. Concretant-nos a les nostres costes peninsulars, un tractat de 348 d'abans de Jesucrist limitava el domini cartaginès a Mestia, després Cartagena. El posterior de 226, molt més conegut i precisat, l'allargava fins a l'Ebre. Catalunya quedava, doncs, en gran part reservada a la influència empuritana. Però quan a Aníbal se li acudica fent-li costat als gals de les regions del Po, que tot just acabaven d'ésser sotmesos, fou sols 2 anys abans que els romans, en les seves conquestes, havien arribat al peu dels Alps, podia donar un cop mortal a Roma, no ben consolidada encara sobre les tribus itàliques, i així fer-se amo de tot el Mediterrani occidental, no se li oferí més camí, ja que no tenia el domini del mar, que travessar la nostra terra tot al llarg per a disposar d'una via francesa que el conduís a les planes de Llombardia. És clar que el seu pas fou una anècdota purament circumstancial i que cap rastre, ni cap gran importància, no té en ell mateix per a la nostra història. És ben bé un tema que només afecta la curiositat que ens desperten fets en ells mateixos intranscendents quan hi han intervingut persones de molt de relleu o han estat engranats en esdeveniments de molt tro. En el present cas s'escauen les dues circumstàncies. La personal, amb Aníbal, la històrica amb la guerra púnica i l'assentament del domini romà a la península. Encara fa poc, un savi com Bosch i Gimpera n'ha fet el tema d'un seu article en el llibre d'homenatge que la nostra Facultat de Lletres acaba de dedicar a la memòria del malaguanyat Vicenç i Vives. Hi fem referència precisament per una disconformitat. Tots els historiadors moderns estan d'acord que Aníbal feu la travessia de Catalunya per una via interior, que no utilitzà el camí de la costa a fi d'esquillar-se de la regió d'influència empuritana, que hem de considerar vinculada als romans. Els dos historiadors antics que s'ocupen d'aquesta travessia són Polibi i Líbit. Les resistències que Aníbal trobà pel seu camí un cop passat l'Ebre foren, segons el primer, les dels ilergetes, dels bergusis, dels airenusos i dels andusins. Segons Líbit, dels ilergetes, dels bergusis, dels ausetans i de la gent de la Lacetània. Bosch en conclou que passaren per Tarragona, Valls, Montblanc, les Borges, Bellpuig, Tàrrega, Agramunt, Artesa, i Segre amunt fins a l'Urgell i la Cerdanya, per assaltar pel coll de la Perxa sobre el Rosselló, així s'explicarien les topades amb els ilergetes i les tingudes amb aranesos, airenusos, i andorrans, andusins, que haurien baixat de les seves terres a defensar el pas del Segre, perquè els cartaginesos hagueren d'efectuar, segons opina, la seva marxa, pel llit del riu, com l'exèrcit de Carlemany llavors de l'acció dita de Roncesvalls. Aquí el problema primordial que es posa és el de conciliar les dites de Polibi, que se suposa que deriven de font cartaginesa, amb les de Titus Livi, que sembla que siguin de derivació romana. En rigor, una intervenció dels aranesos només es pot explicar suposant que anaren a lluitar molt lluny de casa, cosa no massa raonable. La versió de Livi amb lacetans i ausonesos és més versemblant. Jo crec que la concordança sobre els ilergetes i els bergadans en les dues fonts ens dona la indicació més acceptable, que Aníbal anà a passar per Berga. Altrament, era el camí normal per a anar de les planes ilergetes de l'Urgell a l'Alta Cerdanya, és un camí medieval que sabem molt seguit. És el camí carener que s'enfila des de Pons cap a Solsona, per mitja costa cap a Berga, Bagà, Greixa, salta entre la Tossa d'Alp i la Serra del Cadí,
pel coll de Jou sobre Horus, i d'aquí va pla i amunt cap a Alp, Llívia i el coll de la Perxa. Seguint aquest camí, calia travessar el país dels Ilergetes, el dels Lacetans i el dels Berguedans i vorejar les terres ausetanes i les andorranes. Jo encara diria, contra Bosch, que no és fàcil que Aníbal passés per Tarragona, que tenia tantes raons de defugir com per a apartar-se d'Empúries, sinó que, el pas de l'Ebre per anar al Pla d'Urgell, l'hauria fet riu amunt des de Tortosa, però, sobre aquest particular, Serra i Ràfols acaba de dir, en aquest sentit, la darrera paraula. Cal, per a dictaminar sobre els camins antics més fressats, haver-los seguits i trepitjats, i cal sobretot no deixar-se enlluernar pels camins més moderns. És corrent que aquests passin per les valls, vorejant el curs dels rius, amb ponts i trencats, on es comprèn bé que sigui així quan uns i altres han pogut ésser fets en temps de relativa pau i seguretat. Però, abans, ni traginers ni exèrcits no es ficarien amb goig pels abruptes llits dels rius, que era com ficar-se en una ratera, a mercè de saltants bandolers o militars. Els camins antics de comunicació general no passaven per les gorges dels rius més que en casos extrems, normalment seguien les carenes o les costes mitjanes. És el que feia el camí que hem assenyalat per anar de les planes lleidatanes cap a França. No cal pensar que s'endinsés per les gorges d'Organyà o del Veridà, podent-les defugir. De la utilització corrent del coll de Jou per a salvar la muntanya, n'és una prova indeclinable l'existència d'un hospitalet al peu mateix de migdia del coll. Aquests hospitals no es donen més que en els passos molt concorreguts. Quan Bosch vol que Aníbal passés pel llit del riu, no té present tot això, i Aníbal sí que ho havia de tenir ben present, així i tot. Libi ens conta que se li espantaren i fallaren uns milers de mercenaris carpetans. Bosch, per reforçar aquest llit del riu, dona l'exemple de l'exèrcit de Carlemany a Roncesvalls. Però l'exemple és fals i es deu a l'equivocada creença que Carlemany hauria passat per les gorges de Val Carlos, quan precisament el camí que seguí en tot cas l'exèrcit franc fou el directe que comunica el coll de la Poadea a la plana de Saint-Jean-Pied-de-Port passant sempre per la carena de la muntanya. També als Pirineus de Ponent, com els de Llevant, els grans camins fugien dels sots ferèstecs per a discórrer oberts per les altures. Si arribats a la vella de l'entrada dels romans a la península volem fer, per situar-nos davant un moment tan transcendental per a la nostra conformació, el punt de la situació que hem anat presentant fins ara, caldrà recordar les quatre etapes definides del nostre poblament. La primera, d'uns habitants primitius, els caçadors que es perden en la llunyania del temps i que no compten en el nostre ser més que com a simples testimonis d'existència. Sobre aquest tènue substrat, hi hem assenyalat tres assentaments bàsics, el dels pastors, que durant el tercer mil·lenari d'abans de Crist ocuparen la regió muntanyenca del Pirineu i els seus contraforts, el dels pagesos que poc abans s'havien espargit per la resta del país poblant les planes altes i litorals, finalment, el dels elements indoeuropeus, que en el primer quart de l'últim mil·lenari anterior a Jesucrist se sobreposen o es barregen amb aquests pagesos. Aquesta és la població que sobre les terres catalanes havien de trobar els grecs quan definitivament s'implantaren a Empúries, quan seguiren les costes peninsulars fins enllà de l'estret de Gibraltar. Atès que els dits grecs ja sentien la necessitat d'informar-se i conèixer, els calgué, per entendre's i explicar-se, posar un nom a aquesta població costanera, relativament uniforme, que trobaren fins a les platges de l'Atlàntic, en digueren el poble iber. El poble ibèric dels grecs, la Ibèria amb els seus pobladors ibers, s'entén estès des de la regió de Huelva fins a tocar de la Provença, a la desembocadura del Roine. El nom, d'origen ignorat, no sabem si es derivà del que portessin els rius Tinto i Ebre, o foren els rius els que prengueren nom de la regió, serví, doncs, des d'Herodot, a mitjan segle V de Crist, per a designar la població que habitava tota la costa del continent occidental conegut més enllà de Marsella. No es pot dir que fos el nom de la península, perquè aleshores l'interior d'aquesta és país desconegut dels grecs, encara Polibi no sap bé que hi hagi país endins, fins a Estrabó. Quan ja es coneix la figura peninsular d'Espanya, Ibèria no pren el significat total de la regió geogràfica que encara avui designa. A partir del segon segle, els romans començaren a dir Hispània, i el nou nom es feu d'un ús general al segle I. Estrabó fa constar, al trencant de l'era cristiana, la similitud dels noms Ibèria i Hispània per a designar la península.
Sembla que el mot adoptat pels romans podria derivar d'una denominació anterior d'origen fenici, Hispània. En la pràctica corrent, els romans l'usaren en plural, Hispaniae, les Espanyes. Ara bé, aquest plural no sembla pas que tingués una significació ètnica, sinó més aviat administrativa, la de la dualitat originària de províncies, la citerior i la ulterior. Però ens escapa quins foren els fonaments sobre els quals es dibuixà la línia divisòria. A menys que fos de bon principi que la província ulterior respongués al que fou en temps passats l'àmbit de l'estat tartèssic. Per què no responia pas a la realitat ètnica, a la gran diferenciació peninsular en dues zones ben discriminades, la ibèrica i la cèltica? García Bellido ja ha pogut fer notar com en els escriptors, geògrafs i historiadors, antics, distingien a la península dos pobles diferents, tant per la llengua com pels costums i les creences. Els dos pobles o grups ètnics són els anomenats ibers i celtes. La barreja d'ambdós donà lloc al poble anomenat pels antics celtiber. Plini caracteritza bé un grup celta per la diversitat de la seva religió, la seva llengua i el nom de les seves ciutats. I dels textos contemporanis a l'entrada dels romans surt molt clar que aquests s'adonaren aviat que es trobaven davant aquells dos pobles d'ètnia, de llengua i de cultura diferents. A les costes llevantines i meridionals, el poble iber, on al centre i occident, el poble celta. El que ignoraven és quan i com havien arribat els celtes a la península. Avui l'arqueologia i la filologia s'avenen a afirmar que, prescindint dels indoeuropeus arribats abans a Catalunya, cap al segle VI entraren per ponent unes masses molt importants de celtes, dits, pel tipus de la seva cultura, la gent d'Hallstatt, que se sobreposaren a la tènua població d'indígenes aneolítics del centre i occident peninsulars, imposant-los una nova, onomàstica, toponímia, religió, usos, i fins potser llengua, modes i costums, García Bellido. El contrast i alhora la paritat de cèltics i ibers donà lloc, per un joc d'equiparació, a suposar que, així com els celtes foren un poble foraster que havia vingut a establir-se sobre un sector de la península, els ibers constituïen un altre poble, amb personalitat pròpia, que també havia vingut de fora, generalment se suposava de l'Àfrica, a sobreposar-se als vells pobladors de l'altre sector peninsular, el meridional i llevantí. Actualment, els erudits estan d'acord a rebutjar l'existència d'un semblant poble iber sobreposat. Creuen que el nom donat pels grecs a la població de les costes meridionals i llevantines peninsulars té una significació purament geogràfica i s'aplica, per tant, amb caràcter general a aquella població tal com es trobava i la conegueren aquells grecs cap a la meitat del darrer mil·lenari anterior al Crist. El que hi ha és que, a la unitat de nom, calia, perquè quedés prou justificada, que hi correspongués una relativa unitat ètnica, cultural i de mentalitat. I això sembla que respon la realitat històrica. Una unitat ètnica fora confirmada per una unitat bàsica, lingüística, encara que el temps hagués anat produint diversions dialectals. I les infiltracions de nova població, els indoeuropeus a casa nostra, fenòmens de bilingüisme, una unitat cultural, la confirmaria l'adopció d'un únic alfabet. Malgrat que presentés segons les regions un grau d'evolució distint, una unitat en la vida social seria representada per l'habitatge en poblets tancats i encastellats, en posició de defensa submergida dins un clima general de violència. Una mentalitat unificada trobaria encara el seu testimoni en el fet nou i general d'incinerar els morts. Donaria l'explicació de la unitat ètnica lingüística al fet originari de la unitat del poblament aneolític, dels pagesos vinguts de l'Orient per les costes mediterrànies en el tercer mil·lenari abans de Jesucrist. Ja hem explicat repetidament, però no és ociós d'insistir, que són aquests pagesos la base de la població de tot el litoral peninsular mediterrani i que les noves presències d'ageus, fenicis, grecs, cartaginesos, no pesaren mai en l'ordre demogràfic, sinó sols en el cultural. És sobre aquest nou ordre cultural important i sobreposat que es posa més aviat el problema de la unitat. És evident que una certa unitat de cultura es mostra entre tota la dita població ibèrica, unitat que es fa més evident i progressiva a partir del mig mil·lenari i fins enllà de l'entrada dels romans. Rebutjada l'explicació, tan còmoda i tan clara, que fos una unitat deguda a la superposició d'un poble nou, cal buscar-la en una causa d'origen intern peninsular. I com els signes més manifestos d'aquesta nova unitat ens són donats, com acabem d'assenyalar, per l'ús d'un alfabet comú.
pel sistema d'habitatge en pobles encastellats i per la pràctica de la incineració dels difunts, hem d'acudir a l'origen d'aquestes manifestacions per a poder-nos en explicar la generalització. Per què cal tenir present que l'adopció de l'alfabet és un element nou, signe unitari de cultura, i l'habitatge encastellat suposa a la manera de viure a l'obert, planes enllà, que sembla que fou anteriorment la dels pagesos indígenes, i la incineració representa un canvi molt profund en la mentalitat d'una gent que tenien l'hàbit d'inhumar llurs morts. D'on podien venir aquestes novetats i transformacions que tendien a proporcionar el cert to d'uniformitat que els ulls forasters dels grecs i dels romans endevinaven en la població costanera peninsular fins al punt de designar-la pel nom comú de poble ibèric? Calia, ja que renunciem a atribuir-los a la superposició d'un nou poblament foraster, que hi hagués hagut un centre interior propulsor que, per expansió, fos de relació i contacte permanents, fos de migració sorda i continuada, fos en una o altra forma de domini, anés comunicant a tota aquella població costanera els avenços i les noves formes de vida que en ell mateix s'haguessin originàriament produït. Ara bé, si repassem tot el que hem dit sobre els impactes que les antigues cultures pogueren tenir damunt la població neolítica peninsular, sempre tornarem a topar amb els centres metal·lúrgics del migdia. Sempre ens acararem amb aquell centre cultural que els egeus despertaren i, sobretot, amb aquell estat tartèssic que en fou la conseqüència, aquell estat que convisca amb fenicis i amb hebreus, aquell estat que en definitiva havia de morir a mans dels violents cartaginesos 500 anys abans que nasqués Jesucrist, per a renéixer i tornar a florir com a jardí de cultura poc més tard amb el nom que li donà la literatura romana de Tordetània. Tartèssia havia viscut una colla de segles abans de desaparèixer sota la violència d'uns invasors. Havia viscut amb el fregadís més o menys constant de les civilitzacions orientals que degueren anar conformant-la. Malauradament, d'aquesta seva vivència tan llarga, en sabem del cert ben poca cosa. Deduïm que fou un estat potent que s'estengué per tota la regió minera del migdia peninsular, des de les comarques de Múrcia fins a les de Huelva, que precisament sobre la riquesa minera basà la seva existència i el seu poder, que tingué des d'aviat una vocació marinera obrint les rutes cap a les terres de l'Estany, Atlàntic amunt, i cap a les grans pesqueries, Atlàntic avall, fonaments i esquer del seu gran comerç, que havia de treure les apetències de tots els pobles navegants de l'Orient. Les expedicions atlàntiques dels cartaginesos i Milco cap al nord i en no al sud no feien més que seguir aquelles anteriors rutes marineres tartèssies. La llarga vida de l'estat tartessi en aquestes condicions de relació amb les civilitzacions més avançades donà lloc que sobre la seva població s'anés decantant un pòsit profund de superior cultura que la feu anar molts segles al capdavant de totes les seves antigues germanes en el poblament originari peninsular. La Tordetània, la Bètica, romanes, i encara al migdia bizantino-visigòtic i l'Andalusia estricta dels musulmans, havien de continuar una tradició de poble superior que enfonsava les seves llunyanes arrels en aquell estat tartessi de l'època eufòrica primitiva dels metalls. La primera manifestació d'aquesta superioritat havia d'ésser l'esplendorós esclat de la que anomenem civilització ibèrica, tan manifesta en les seves produccions artístiques, i que precisament tingué els seus millors moments, bon cop de caigut al poder polític tartessi, al llarg de tota la segona meitat del mil·lenari. Com seguint aquell fenomen que es dona sovint en la història dels pobles que la plenitud cultural no coincideix amb la plenitud política, sinó que se'n segueix. No sabríem trobar enlloc més que en aquest estat tartessi i en la seva superior població supervivent el centre d'irradiació i d'expansió cultural que donà lloc a les novetats que tornarien a unificar en la seva transformació la població indígena originària de tota la costa mediterrània peninsular, convertint-la en l'anomenat poble ibèric, que no és, repetim, un poble diferent del primitiu, sinó la seva transformació cultural. Els estudiosos s'avancen a admetre l'existència de dues variants en l'alfabet ibèric, una d'arcaica, que designen amb el nom de Tartèssia, que fora anterior a l'alfabet fenici i lligada amb els lineals d'Egipte, Creta i Xipre, i una segona, l'alfabet pròpiament en llevantí, derivada de la Tartèssia, que apareix en el segle V i IV, i té el màxim floriment en el II, anterior a Crist. Aquesta segona variant és la que es propagà per Múrcia, València i Catalunya, pel nord a la Narbonesa i per ponent a tota la vall ampla de l'Ebre.
És també per aquest temps del segle V i que generalitza per tot l'espai dit ibèric el poblament encastellat i reclòs sobre petits turons, en posició defensiva, que assenyaràrem com a originàriament característic del migdia. No hi ha elements per a fixar el moment de màxima transformació, un temps conviuent, dels enterraments per inhumació a incineració. Serra i Ràfols ho atribueix al canvi de civilització que representa l'edat del bronze, canvi no sobtat, però que havia d'ésser molt efectiu, a poc, diu. La inhumació cedeix el lloc a la incineració i el tipus de sepultura megalítica desapareix per a ésser substituït en certs llocs, de primer, per la fossa revestida de pedres, i més tard per les urnes funeràries. És clar que, de totes formes, a Catalunya ja els indoeuropeus sobrevinguts ens havien ofert l'exemple de la incineració, tot plegat ens porta, doncs, a traslluir una certa unificació de cultura, la ibèrica, al llarg del litoral mediterrani pels vols dels 500 abans de Jesucrist, i, com per aquest temps s'escau també la destrucció de l'estat tartessi pels cartaginesos, som temptats de relacionar els dos fets i pensar si aquella destrucció comportà una expatriació de forts elements de la població tartèssia que s'espargissin per tot aquell litoral, de Múrcia amunt, que era l'escapat al domini cartaginès. Si així hagués estat, s'explicaria perfectament l'expansió de la seva superior cultura a les nostres terres i la unificació, sempre en to menor aquí, de la cultura andalusa, i encara aquest lligam especial, difícilment comprensible i encara vivent, que uneix amb especial simpatia catalans i andalusos, lligam que fa que aquests, en veure's obligats a expatriar-se, triïn Catalunya sobre Madrid. Aquí l'expansió de la cultura tartèssia havia de conjugar amb la grega dels empuritans, i del maridatge de totes dues havia de sorgir aquella cultura ibèrica característica, sempre més modesta que la del nucli meridional, que havia rebut uns contactes més directes de les fonts, però prou intensa per a fer el seu bon paper en els dos segles anteriors a l'arribada dels romans. Explicar en què consistia aquesta cultura, els aspectes que prengué, no escau a nosaltres, que aquí no volem sinó donar uns cops d'ull a certs temes que, sobre la història treballada per uns tercers, han despertat la nostra especial atenció. No es tracta de repetir el que tan bé han dit i redit modernament Bosch i Gimpera, Serra i Ràfols, Pericot, García Bellido, Caro Baroja, Terradell, Maluquer, Arribas i altres prou ben informats. Això no obstant, hi ha un punt sobre el qual creiem convenient de donar encara una ullada especial. El de les anomenades tribus ibèriques en tant que radiquen sobre la terra catalana i insinuen el que en serà el dibuix més d'un mil·lenari més tard. Els historiadors romans citen un seguit de pobles, més o menys localitzats, la personalitat i la significació dels quals ha donat lloc a les més diverses interpretacions. Molts han cregut que llur divisió tenia una base ètnica i s'han entretingut a classificar-los sota aquest aspecte. Parcialment poden tenir raó, però només parcialment. Bàsicament, al meu entendre, les divisions obeeixen a un postulat geogràfic determinat per la contextura del país. Sobre aquesta contextura s'agrupen naturalment les gens concordants en circumscripcions. I si estableix la vida interna de relacions privades, aquestes circumscripcions corresponen aproximadament a les comarques encara vivents. L'última etapa és la concreció d'aquestes relacions en entitat política més o menys fluctuant i imprecisa. Quan els historiadors clàssics ens parlen d'aquests pobles, donant-los un sentit concret i deixant endevinar la seva radicació comarcal, estem en aquesta última etapa, la que jo crec que podem entendre com a política, sempre fluida. No és possible de precisar quan s'hagués solidat un lligam polític comarcal. Abans, cada poblat i llogarret devia viure i espavilar-se tot sol, no comptant pas amb la coordinació ni l'ajut dels altres. És possible que l'exemple, el contacte i, sobretot, l'expansió espargida de poblament tartessi, si talment va produir-se, fossin les causes que donessin lloc, escalonadament, a les concentracions polítiques comarcals. Aquestes anirien formant-se a partir del mil·lenari anterior a Jesucrist i oferien el vol dels poblats o nuclis més importants de cada comarca o grup de comarques naturalment veïnes. Quan els romans arriben, així s'ho troben en vies de formació i són ells els qui acaben de concretar-ho i afinar-ho. Amb el seu règim municipal de ciutat i suburbi, els resultats d'aquesta concreció es continuaran més o menys alterats fins a nosaltres a través especialment de la demarcació diocesana,
que és, de les administratives, la més tradicionalment conservadora. Per això veurem com s'endevina bastant bé la correspondència dels antics pobles que anomenen els romans amb les grans demarcacions diocesanes posteriors. En primer lloc n'hi ha una de molt estesa, la pròpiament pirinenca, aquella població pastoral primitiva que ja hem assenyalat com d'origen i mena diferent dels pagesos de les regions més baixes, altiplanes i planúries interiors i marítimes. És el grup de parla bascoida, parla de la qual es conserven encara tantes relíquies, prou ben estudiades i aclarides pel mestre Coromines. Coromines en fixa el nucli bàsic pirinenc a partir del Coll de la Perxa i per sobre de la Serra del Cadí, amb extensions meridionals al Berguedà, al Ripollès i fins a la plana de Vic, centrat, doncs, sobre la Cerdanya, l'Urgellet, Andorra, les valls altes del Pallars, Ribagorça, Vall d'Aran. El seu dibuix correspon aproximadament al delimitat per a la diòcesi urgellesa en l'acte de consagració de la seu de 838, eliminant-ne potser algunes adjuncions cap al migdia, filles ocasionals dels avenços de la reconquesta en temps carolingis. Els romans anomenen els cerdans com a poble predominant en el grup, que com a secundaris tindria els berguedans, els andorrans, els aranesos. Urgell, com a nucli de població en fora el centre polític, com després en fou l'episcopal, per això aquell nucli urbà prengué el nom romà de ciutat, que conservà després, i conserva encara, en ésser traslladada a la catedral al nou vicus, dit ara la seu d'Urgell. Foren també els romans els qui, per comoditat administrativa, fundaren Llívia a la Cerdanya mateix, però el bisbat mantingué l'antiga configuració del poble pastoral de parla bascoida. Tirant cap a llevant, a topar al mar, s'anomena el poble dels Cerdons, superposició bàsicament cèltica a la primitiva població pirinenca que tan florent es trobava a l'època megalítica. El nou estat tenia el seu assentament cèntric en l'actual Rosselló i les seves prolongacions naturals en el Vallespí, Conflent i Fenollet, ample conjunt unificat que plasmà la diòcesi d'Elna. Els indiquetes dels escriptors grecs i romans són pròpiament els empordanesos. Constituïren, un temps, una certa unitat política més àmplia que correspongués al posterior dibuix de l'actual bisbat de Girona? No ho sembla pas. La realitat és que, dintre la demarcació de l'actual i mil·lenari bisbat de Girona, hi florí en temps visigòtics un bisbat a Empúries. Com hi floriren les ciutats de Besalú i Girona al costat d'Índica? Jo m'inclinaria a pensar que primitivament, en el sentit de preromans, cal prendre els indiquetes com a empordanesos propis. Aquells que els antics autors anomenaven castellans serien els muntanyesos de la Garrotxa i els olotins, amb el centre urbà de Besalú, i dels salvatans, el redós de Girona. No ens n'ha estat tramès el nom primitiu, per què voler, per l'error d'un autor antic no prou informat, presentar-los com a prolongació o duplicació del poble. Ausatà és inversemblant, un ara i sempre. La barrera que de Santigosa i Puigsacalm segueix pel Coll Sacabra, Guilleries i Montseny, ha estat una línia clara de separació de pobles. Malgrat que a través d'algunes collades s'arribessin a establir certs contactes febles i esporàdics, els ausatans antics eren els actuals ausatans de la plana de Vic i les gens dels veïnatges Ripollès, Cabrerès, Guilleter i Lluçanès, que encara avui fan cap al mercat biguetà. El bisbat de Vic també s'estengué, no sabem quan ni com, sobre una ampla regió que jo hauria dit antigament centrada a Manresa. No podria assegurar si Manresa fou mai un bisbat fallat, com fou després un comtat fallat, un bisbat que no arribà a tenir bisbe, com un comtat que no arribà a tenir comte. Però la meva impressió és que Manresa fou el centre urbà del poble preromà, el Lacetà, que avui es troba partit entre les diòcesis solsonenca i biguetana. A migdia dels lacetans, ausatans i gironins o salvatans, amb el nom perdut que duguessin els darrers, hi havia el poble laietà, partit en dos sectors, el litoral i l'interior, que originaren el doble bisbat de Barcelona i de Terrassa. La unitat primitiva laietana ressorgí amb la desaparició de la seu a Garanca. La laietània topava pel migdia amb els cossetans de Tarragona, per ponent amb els Ilargetes. Dels Ilargetes és el poble del qual més notícies ens han arribat a causa de les lluites que sostingueren amb els romans i que tanta anomenada han donat a uns seus cabdills, Indivil i Mandoni. L'esclat d'aquestes lluites, reflectit en l'antiga historiografia, ha estat la base del coneixement i de la importància, potser desproporcionada, que hom ha vingut donant d'antic al poble Ilargeta.
que ocupava les amples planes secanes de l'Urgell i del Lleidatà fins a topar-se amb les gens d'Osca per Ponent i els ilercabuns de la regió de l'Ebre. Aquests darrers, a la cua del migdia català, partien del coll de Balaguer i, reconeixent com a nucli principal urbà la ciutat de Tortosa, que serà la seu del posterior i continuador bisbat, anaven a topar-se amb el poble dels edetans, que també farà soroll històric per la ciutat tan combatuda pels cartaginesos de Sagunt. Fou aquest conjunt de pobles, cerdans i berguedans, sordons, indiquetes, aucetans, lacetans, laietans, i largetes, cossetans i ilarcabuns, els que, més o menys estructurats políticament, trobaren els romans en posar el peu a Empúries, tret dels pròpiament pirinancs, amb algunes ramificacions meridionals d'ells, que continuaven les primitives poblacions pastorals, els altres, que poden ésser inclosos dins la denominació genèrica de ibèrics, no eren més que aquells pagesos originaris d'època neolítica sobre els quals vingueren més tard a establir-se, en major o menor proporció segons les comarques, els indoeuropeus darrerament arribats. El que passava és que la nova onada de cultura vinguda del migdia peninsular i els contactes grecs empuritans els havien donat un nou to de vida, mentre que aquest mateix to havia permès llur inflament demogràfic. Quan hom estudia el transcendental tema de la romanització d'Hispània, és corrent d'establir una divisió ben trencada entre dos períodes històrics, el que va des del desembarcament de Neu a Escipió a Empúries, el 218, fins a la sistematització peninsular efectuada per August el 27 abans del Crist, i un segon que s'allarga fins a l'entrada dels visigots a la península. El primer període és caracteritzat com a temps de guerra, el segon com a època de pau, generadora de la veritable romanització. Per a les terres catalanes això és una veritat a mitges, puix que cal pensar que després de la repressió violenta de Cató del 195 abans de J.C., amb l'única excepció coneguda de la rebel·lió dels cerdans de l'any 39, aquelles terres visqueren ja en pau, de manera que és forçós de comptar amb un temps de 170 anys en el qual la dominació romana és molt ferma sobre el país català, la qual cosa vol dir que la influència romanitzant ja hi actua. De tota manera, hi actua en una forma per nosaltres només sospitada, poc coneguda, que podríem qualificar de preromanització, fent coixí a la veritable romanització iniciada, com per tota la Hispània, per August. En rigor, aquest període de la preromanització, pel que fa a la nostra terra catalana, pot ésser presentat en quatre temps: primer, l'ocupat per la lluita de romans contra cartaginesos, 218 a 206, que s'acaba amb l'expulsió dels darrers de la península; segon, la feina de subjecció de la terra catalana al domini romà, que dura fins al 195. Tercer, el temps en el qual dominada aquesta terra, Tarragona serveix de base romana per a les guerres celtibèriques; quart, el cicle de les baralles civils romanes, en la seva repercussió a casa nostra, que comença amb Sertori, anys 83-72, i acaba el total període amb August. No és la nostra comesa fer la narració dels esdeveniments ocorreguts durant el període que tractem, cosa que el lector trobarà en les històries generals, sinó remarcant a algunes particularitats que especialment criden la nostra atenció. Recordem, però, que existia entre Roma i Cartago un tractat fet el 226 abans de Crist, sembla que a instigació dels grecs d'Empúries, que havien tramès una legació a Roma a fi d'obtenir la protecció romana sobre la seva zona d'influència en el país català, així ho conta Apià, i que segons aquest tractat, els cartaginesos, en la seva ocupació peninsular, s'havien d'aturar a l'Ebre. Recordem també com el pas d'Aníbal a través de Catalunya, del qual ens ocupàvem en una part anterior, trencava en sec aquell tractat. Passat Aníbal cap als Alps, els romans, que tenien l'exèrcit de contenció a la costa marsellesa, el partiren, adreçant-ne una part a la nostra península, una altra partida al nord de la italiana. Si la darrera tenia per objecte impedir l'entrada a la mateixa Itàlia del general cartaginès, la primera es proposava tallar-li la base hispànica de reforçament. És natural que aquesta partida entrés a la península utilitzant el port d'Empúries, ja que els empuritans eren el poble aliat que els romans havien volgut protegir amb el tractat de 226, ara vulnerat. Polibi explica així aquesta arribada dels romans a Hispània, per aquest temps, 218 abans de Crist, Neu Corneli, a Escipió, fent-se a la mar des de les boques del Roine amb 60 naus, fondejar a Hispània davant la ciutat anomenada Empúries.
Allí desembarcà les seves tropes i combaté els pobles marítims que hi havia fins a l'Ebre quan refusaren d'obeir-lo. El rebé amablement quan li retaren submissió donant-los el millor tracte possible. Un cop assegurada la conquesta d'aquests pobles marítims, avançà amb tot l'exèrcit cap a l'interior, puix que aquest exèrcit ja havia reunit un gran nombre d'aliats ibers. Al seu pas, uns pobles se li sotmetien, altres eren sotmesos per la força. Els cartaginesos que Anníbal havia deixat en aquests llocs anaren a acampar al seu davant vora una ciutat anomenada Sissa. Neu, formades les tropes, els atacà, els vencé i s'apoderà d'un gros botí, ja que en el seu poder havia quedat l'equipatge de l'exèrcit que havia passat a Itàlia, només. Es guanyà l'amistat i l'aliança de tots els pobles ençà de l'Ebre i feu presoners al general cartaginès Annó i Liber Ardúbalas. Aquest resultava ésser un reietó de l'interior que es distingia per la seva adhesió als cartaginesos. Tan aviat com Asdrúbal s'assabentà del succeït, acudí en socors dels seus aliats travessant l'Ebre. I sabent que les tropes navals romanes que havien estat deixades per a la guarnició de l'esquadra vivien confiades i desidioses per les victòries de les tropes terrestres, prengué 8.000 infants i 1.000 cavallers i, caient sobre aquelles tropes escampades, en matà molts i obligà els altres a refugiar-se a les naus. Després es retirà, tornà a passar l'Ebre i es lliurà a la preparació i defensa del país d'aquella banda de l'Ebre emplaçant a Cartagena els seus quarters d'hivern. Neu, tornant a l'esquadra, castigà segons costum els culpables i, ajuntant en un cos les tropes terrestres i navals, establí el seu campament d'hivern a Tarragona, vora el mar, i repartint per igual el botí entre els seus soldats es guanyà una gran benevolència per endavant. Titus Livi, que se serví de fonts comunes amb Polibi, ratifica bàsicament la narració d'aquest, i afegeix, però, alguns detalls d'especial interès per a nosaltres. Després de consignar la submissió per Neu dels pobles marítims fins a l'Ebre, començant pels laietans i pactant aliances amb ells, diu, la fama de la seva clemència s'estengué, no sols entre els pobles marítims, sinó també entre els de l'interior, i arribà fins als més indòmits de les muntanyes. Amb aquests conclogué la pau i encara aliances armades i reclutà entre ells algunes fortes cohorts auxiliars. Annó, que custodiava per Anníbal la regió, abans de perdre-la, li presentà batalla, els romans la guanyaren i foren presos al general, alguns prínceps indígenes, el campament i la pròxima ciutat de Sissa. Però el botí de la ciutat, afegia, fou de poc preu, aixubà barba i esclaus miserables, en canvi el del campament fou important, el dels vençuts. S'hi afegia el deixat per Anníbal en marxar cap a Itàlia. Aquí Livi repeteix la ràpida expedició sorpresa d'Asdrúbal, fins a la marina de Tarragona i conta les revoltes indígenes interiors. Els ilergetes, inspirats per Asdrúbal, devasten els camps dels aliats fidels als romans. Escipió, amb tot l'exèrcit, es llença sobre ells, assetja llur capital, Atenagru, la rendeix i exigeix el lliurament de nous hostatges i un tribut en diner. Marxa aleshores contra els ausatans, aliats també dels cartaginesos, i assetja llur ciutat. Els lacetans intentaren auxiliar-la, però foren derrotats. Finalment, al cap de 30 dies de setge, afavorida la resistència pel fred i la neu, el príncep bigatà a Musicó fugí cap a Asdrúbal i els ciutadans es lliuraren a Escipió pagant 20 talents. Els romans se'n tornaren a hivernar a Tarragona. Bosch i Gimpera no es fia gaire de les narracions de Livi, i en aquest cas els seus dubtes cauen especialment sobre el que més ens interessa, les campanyes romanes contra els indígenes de l'interior català. Efectivament, el mateix Livi que acaba de contar-nos l'expedició de Neu a Escipió contra ilergetes, ausatans i lacetans en 218, per l'any següent, el 217. Arribat ja de Roma el reforç de Publi, el germà de Neu, ens narra que Mandoni i Indibil, que abans havia estat reietó dels ilergetes, alçaren llurs gens i es llançaren a devastar els camps pacífics dels aliats dels romans. Escipió tramete contra ells alguns tribuns militars amb tropes lleugeres que amb un petit esforç desbarataren aquelles bandes desordenades. En mataren o capturaren alguns i en desarmaren la major part. És possible que aquí s'hagi duplicat per Livi una sola campanya que s'hagués engegat només després de la reunió dels dos germans escipions, com vol Bosch i Gimpera. De tota manera, de la doble relació de Polibi i Livi en podem treure algunes deduccions. Els romans prenen la zona marítima d'influència grega com a base del seu assentament militar i dintre d'ella, i des del primer moment,
a Tarragona com a centre permanent d'acció i concentració. La zona interior, la recorreguda per Anníbal, llavors del seu pas per les terres catalanes, continua afecta als cartaginesos. Això indica l'existència, ja d'aleshores, d'una separació profunda entre les dues zones, separació que anirem trobant al llarg de la història i els fonaments de la qual, potser, ultrapassen la raó merament geogràfica per a afegir-hi altres causes ètniques i culturals que fora convenient d'esbrinar. Ja d'antuvi es pot assenyalar una acció grega al litoral més forta que no podria haver semblat. És evident que, quan Anníbal passà pel camí interior, sabia per què ho feia, tenia una important raó per a fer-ho, com quan els romans escolliren l'eix Empúries-Tarragona com a base d'un primer assentament. Ho sabien també. Una altra deducció a treure d'aquelles narracions és la relativa fluixedat dels exèrcits romans. També ells, com els cartaginesos, han d'acudir al reclutament dels mercenaris indígenes, la diferència, i és probable que això es degués en bona part la victòria definitiva, ben llarga d'obtenir, dels primers sobre els segons a la península, és que, de tota manera, els romans porten sempre un nucli d'exèrcit propi, en podríem dir nacional, i els mercenaris fan paper d'auxiliars, mentre que els exèrcits cartaginesos són bàsicament mercenaris. Això, altrament, donaria als generals cartaginesos una pràctica que els venia d'antic en el tractament dels mercenaris indígenes, pràctica que mancava als romans. Uns textos de Livi són molt il·luminadors en aquest aspecte. És sabut que, bon cop reunits els dos Escipions, i més o menys escarmentades les tribus interiors del país català, comencen els seus intents de penetració Ebre enllà, cap a les terres valencianes. Sense obtenir grans resultats, és forçós de pensar que el reclutament de forces auxiliars en el litoral català no devia rendir gaire, era terra massa rica. Calgué anar a buscar mercenaris a Celtibèria, que n'era terra tradicionalment productiva. Livi assenyala el 212 com l'any que fou pres aquest determini. Diu, aquest any a Hispània no passà res memorable, si no fou que els generals romans emparaularen la joventut dels celtibers pel mateix sou pel qual s'havien compromès amb els cartaginesos i tramataren a Itàlia. Més de 300 hispans de les més nobles famílies perquè procurassin atreure's aquells dels seus compatriotes que servien a l'exèrcit d'Anníbal. Després afirma que els celtibers foren els primers soldats mercenaris que els romans admeteren en el seu exèrcit, i fa pujar a 20.000 els celtibers reclutats durant l'hivern. Malgrat els mots de Livi, sembla que la mateixa data del 212 és la de la presa de Sagunt, que representava un primer fitó Ebre enllà. L'any següent, 211 abans de Jesucrist, fort l'exèrcit romà amb el contingent dels mercenaris celtibers. Es llença cap a la Tordetània a combatre els generals cartaginesos, i aleshores havia de fer l'experiment. Amb els desastres bèl·lics on trobaren la mort els dos germans Escipions, dels perills que comportava l'ús dels mercenaris indígenes quan no es tenia la pràctica de tractar-los. Heus ací una visió del mateix Livi. No trigà Àsdrubal, el general cartaginès, a adonar-se que hi havia pocs romans en l'exèrcit enemic i que el seu únic recurs era l'auxili dels celtibers. Coneixia tota la perfídia natural dels bàrbars i principalment de totes les nacions entre les quals feia la guerra de tants anys. Els contactes eren fàcils, puix que els dos camps eren plens d'indígenes, així es posa a tractar amb els caps celtibers i els compromet, amb una forta recompensa, a retirar les seves tropes del camp romà. La proposició no semblà a aquells caps odiosa, ja que no es tractava de girar les seves armes contra els romans. Els oferien, d'altra banda, per no fer la guerra, una paga tan forta com per fer-la. A més, la il·lusió del repòs, el plaer de tornar a casa, reunir-se amb llurs famílies i amb tot el que estimaven, tot plegat afalagava els soldats. La multitud fou convençuda tan fàcilment com els caps, a part que no havien de témer que els romans, tan pocs com eren, els poguessin retenir per força. Aquesta experiència degué inspirar, per sempre, els generals romans, n'és una lliçó memorable que els ensenyarà de no confiar-se a l'auxili d'estrangers més que quan disposin en el seu camp d'una majoria de forces i tropes pròpies. Des de Roma foren trameses noves forces que s'uniren a Tarragona amb les restes desfetes i fugitives de l'exèrcit dels difunts Escipions. Però calia fer un nou esforç per a restablir la deteriorada situació d'Hispània. Fou el 210 que va ser encomanada l'empresa a Publi Corneli Escipió, el qual amb un nou exèrcit sortí de les boques del Tiber sobre una esquadra de 30 naus, totes quinquerems,
va dir en Libby, costejant el mar Tirrè, els Alps i el Golf Gàlic, doblar el promontori del Pirineu, durant molt temps aquest itinerari marítim, costejant. Fou l'únic i l'obligat per als romans, i desembarcar a Empúries, ciutat grega habitada pels descendents de Focea. Des d'allí, manant a les naus que el seguissin, arribar a peu a Tarragona, on convoca una assemblea de tots els aliats, els quals, a la nova de la seva arribada, havien acudit de tot arreu. Publi Corneli Escipió, fort amb un exèrcit que devia comptar amb uns 24.000 homes romans, emprèn, després d'hivernar a Tarragona, l'ofensiva, que fora la definitiva, per llançar els cartaginesos de la península. El primer cop fort, el donà prenent la base enemiga de Cartagena el 209 abans de Crist, tan fort que capgirà la posició tradicional pro-cartaginesa de molts indígenes, entre ells els de les nostres terres. Heus aquí com s'explica el seriós Polibi, feia temps que Indivil i Mandoni, els dos magnats més poderosos d'Hispània, per aquells temps, i tinguts com els més fidels amics dels cartaginesos, maquinaven secretament i espiaven l'ocasió per abandonar-los, i així des d'aquell dia Asdrúbal, amb el pretext d'assegurar-se de llur fidelitat, els havia exigit en hostatges una forta suma en diner, llurs mullers i llurs filles. Aleshores, semblant-los al moment oportú, tragueren una nit llurs tropes del camp cartaginès i es retiraren a llocs forts, capaços de posar-los a cobert. Aquesta deserció fou seguida per molts altres ibers que, disgustats per l'urc dels cartaginesos, només esperaven l'ocasió propícia de fer públiques llurs intencions. No sols fou deserció, sinó canvi de camp, puix que es passaren a les ordres de Escipió. Al seu costat havien de lluitar fins al 206, l'any de la derrota definitiva dels cartaginesos a la península i de la seva expulsió. Amb això quedava acomplert el primer temps que assenyalàvem de lluita romano-cartaginesa en l'àrea peninsular. Malgrat la presa de Cartagena, malgrat que els camps de lluita es portessin a la Tordetània, Tarragona continuà sent la base de l'exèrcit romà. Al seu port arribaven els reforniments de Roma. Darrere els seus murs hivernà sempre Publi Corneli Escipió. El segon temps, que és el de la resistència indígena de les terres interiors catalanes a l'ocupació romana, s'havia d'allargar més d'una dècada, fins a l'entre 195 i 194. Durant aquest temps, almenys tres vegades, els nostres avantpassats es resisteixen, per les armes, al domini romà. La primera arran mateix de la victòria definitiva d'Escipió contra els cartaginesos i aprofitant, sembla, una malaltia circumstancial d'ell, a Cartagena. És possible que els indígenes s'adonessin que, eliminats els cartaginesos, anaven ells a caure sota la fèrula romana directament i sense el joc de balança de la competència entre uns i altres, que, fins ara, els havia permès de maniobrar. Com sembla també que fou ara quan, eliminats els cartaginesos, s'acudia als romans, potser per inspiració d'Escipió, que Hispània era un país que valia la pena d'explotar i dominar amb caràcter permanent. Pràcticament, per als indígenes, la situació era aquesta. Fins ara havien estat els explotadors de la lluita romano-cartaginesa, llogant-se a uns o als altres en competència. Ara anaven a ser els explotats pels vencedors romans. I m'he d'aquí la seva resistència al domini d'aquests. El fet és que, el mateix 206 abans de Jesucrist, Indivil abandona Escipió, se'n va a les seves terres de Lleida i alça el dit de rebel·lió. Escipió hi ha d'acudir abans de tornar-se'n a Roma a recollir l'ovació del triomf. Polibi i Libi li atribueixen en el moment de partir de Cartagena un discurs a les seves tropes romanes per a animar-les a anar a emprendre l'expedició contra els lleidatans. Ja sabem que aquests discursos solen ser creació personal dels historiadors clàssics, però àdhuc no responent al fet concret, ens donen la interpretació dels autors sobre la projecció política del moment, i això ja té el seu valor. Ara fan dir, per Escipió, els seus soldats, a fi d'animar-los a la campanya contra Indivil, que són ells que han vençut cartaginesos i ibers junts, i ells, i no els ibers. Els qui els han expulsats d'Hispània, els ilergetes, li fa dir Libi, no són més que uns bandits i colles de lladres, que si tenen algun valer per a devastar camps veïns, incendiar poblats i robar ramats. Res no valen formats en exèrcit i en combat regular, lluiten refiant-se més de la velocitat de la seva fugida que de l'eficàcia de les seves armes. Escipió posa en marxa el seu exèrcit i quatre dies més enllà de l'Ebre topa amb les tropes d'Indivil en una plana de la Lacetània. La batalla, prou explicada per aquells autors,
no fou pas decisiva. Els ilergetes es pogueren protegir en lloc fortificat i Indibiltramè Temandoni a pactar amb Escipió, i tot s'acabà amb un pagament de diners, ni hostatges, ni lliurament d'armes, ni ocupació dels centres forts per guarnicions romanes. Probablement Escipió preveia un conflicte llarg i preferia liquidar-lo interinament, puix que tenia pressa de tornar a Roma, a rebre els honors del triomf. Sembla que la marxa d'Escipió, amb el buit de la seva gran fama i autoritat, precipità el nou aixecament en les terres catalanes, inflat per la gran ambició del príncep Indibil. Livi l'explica així: aquest mateix estiu, el de 205, esclatà a Hispània una guerra aferrissada promoguda per l'ilergèt Indibil, no per altra causa, sinó pel menyspreu que la seva admiració per Escipió li feia concebre envers els altres generals romans, semblaria més ajustat a la realitat d'usar el mot por. Calder, admiració, l'admirador era l'autor. Livi, el fet és que Indibil aconseguí la col·laboració, ultra dels seus lleidatans, dels ausatans, nació veïna, i d'altres veïns dels primers i dels segons. Els generals romans que havia deixat Escipió, Lèntul, Manliaccidi, reunint els seus exèrcits, travessaren el país dels ausatans, els quals tractaren amb la mateixa clemència que si s'haguessin mantingut tranquils, i arribaren al lloc on estaven reunits els enemics. En la batalla que seguí, morí Indibil, els indígenes combatents demanaren la pau, per a la qual els fou exigit el lliurament de Mandoni i altres instigadors de la rebel·lió, que foren ajusticiats. Acaba Livi, la pau fou restablerta a Hispània, i aquell any fou fixat un estipendi doble, el forniment de l'exèrcit romà de blat per 6 mesos, de túniques i togues, i el lliurament d'hostatges per part de vora 30 pobles. Apià encara afegeix, cosa probable, que es feren lliurar les armes i s'instaren algunes guarnicions. Era la pau de les armes, però, per part dels romans dominadors, era l'inici de la gran explotació del país. El català, només Empúries tenia la condició de ciutat aliada, situació que li comportava grans consideracions, com la de continuar encunyant moneda de tipus propi i llegenda grega. Les altres ciutats o pobles tenen el caràcter d'estipendiaris, és a dir, frueixen, teòricament, d'autonomia interior i només estan subjectes a un tribut o estipendi. És per al pagament d'aquest tribut que es generalitzà l'encunyació indígena de monedes de tipus romà i llegenda ibèrica de cada poble, que amb tanta prodigalitat s'han conservat, servien per al tribut, però foren utilitzades tot seguit per al comerç interior. La política romana, vulnerant l'autonomia,